gràcies per venir aquesta tarda al Consell de Barri. Comencem. Se sent des del fons? Sí? Molt bé. Doncs, si us sembla, deixem fins a d'aquí 6 minuts per escriure les preguntes de l'últim punt de l'ordre del dia. Bueno, aquests dies són, com sabeu, una mica complicats en molts aspectes i el regidor s'excusa per qüestions del context polític actual evidents, d'agenda i de reunions vàries, i no pot venir. I també hem d'agrair la tasca de la Mònica Llobet com a vicepresidenta del Consell de Barri, que ens ha comunicat que per causes personals doncs no pot continuar amb aquesta tasca, i per tant, bueno, li agraïm des d'aquí l'ajuda que ens ha prestat per detectar doncs, i per proposar noves idees i propostes per millorar el barri. I bé, des de la comissió de seguiment intentarem doncs, buscar una altra persona que pugui ocupar el seu lloc. Bé, com deveu haver vist pels cartells del carrer, se sent una mica, fa una mica de reverberació, no? Si parlo així se sent bé? Se sent des del final? Si m'aperto el micro? Val. Hi ha tres punts a l'ordre del dia, més l'últim de precs i preguntes, però proposem de canviar l'ordre del dia per explicar el tema de carrils, dels nous carrils bicicleta i d'autobús, perquè tenim al meu costat l'Adriana Malé, que és l'adjunta del gerent de mobilitat, que ens explicarà doncs, els nous projectes que s'estan executant i els previstos de carrils bici i de carrils bus. I seguidament faríem un canvi també en l'ordre del dia per explicar el Turó Parc, i finalment faríem una explicació del projecte del carrer Balmes, que n'espera que arribi el gerent perquè pugui explicar una mica més els detalls. Començant pel primer punt de l'ordre del dia, faré una petita introducció i seguidament passaré la paraula a l'Adriana. El motiu d'haver posat aquest punt de l'ordre del dia en el Consell de Barri, després d'haver-ho parlat en comissió de seguiment, és que a la sessió que es va fer el passat 26 de setembre sobre aquesta xerrada, doncs, tot i que es van posar cartells, nombrosos cartells al carrer, a les diferents zones que s'anava a actuar, i es van enviar també més de 200 correus electrònics a diferents entitats del districte, doncs, també a causa del context en què ens trobàvem, previ a l'1 d'octubre, l'afluència de la gent doncs, va ser relativament escassa, i vam creure des de la comissió de seguiment que era convenient informar una mica més tornar a explicar els projectes previstos aquí al barri de Galbany de carrils bici i carrils bus. Aquests projectes responen evidentment a un consens polític que ve de fa anys d'introduir canvis en la mobilitat de la ciutat, perquè tenim una jerarquia modal pel que fa a la manera de desplaçar-se, a les diferents maneres de desplaçar-se, que d'alguna manera és la invertida a la desitjada. És a dir, tenim en primer lloc el vehicle privat, en segon lloc el transport de mercaderies, en tercer lloc el transport públic, en quart la bicicleta, i en última instància tenim els desplaçaments a peu. Pel que fa a com és el paisatge urbà actualment, pel que fa a la priorització d'aquests desplaçaments. En aquest context, en aquest consens polític que des de fa anys que hi ha, doncs el que es pretén és invertir aquesta jerarquia per tal que sigui completament a l'invers. És a dir, primerament la mobilitat a peu, segonament la bicicleta, el transport públic, les mercaderies i el vehicle privat. I això respon a una radiografia actual de la ciutat. Tenim que gairebé el 50% de l'espai de voreres i calçada està destinat al cotxe, al vehicle privat, al transport rodat,
però el 20% dels desplaçaments que es fan a tota la ciutat, el 25%, doncs són amb vehicle privat. Per tant, aquí hi ha un desequilibri pel que fa al paisatge urbà de la ciutat, que també tenim presents els alts índexs de contaminació i soroll que com s'ha demostrat en diversos estudis científics, doncs causen diverses malalties, sobretot en la gent gran i els infants, i bueno, també tenim tots els reptes pel que fa a la millora ecològica de la ciutat i tots els reptes ambientals en escala global que tenim, doncs fan que les ciutats a poc vagin introduint totes aquestes mesures que d'alguna manera també a Barcelona s'estan implantant. Més dades que justifiquen doncs, el desplegament dels carrils bici i carrils bus. Doncs tenim una ciutat amb una densitat de cotxes molt elevada que ens fa gairebé líders europeus. Tenim gairebé, tenim 5,5 5.000 cotxes per quilòmetre quadrat tenim aquí a la ciutat. I això és, bueno, genera tots aquests índexs elevats de contaminació i soroll que, doncs, com he dit, causen totes aquestes desafeccions en les persones. I bé, no em voldria allargar gaire més. Passo la paraula a l'Adriana, que ens explicarà amb més detall els projectes que s'estan previstos i que s'estan executant. Moltes gràcies. La idea, portem la mateixa presentació que vam fer, com comentava, en la sessió participativa que vam fer a Sarrià. Sí que després, quan ens centra el contingut, hem deixat només aquells carrils bici i carrils bus que afecten just en aquest barri. Llavors, la part del principi, que és més una mica l'estratègia, me la passo més ràpid perquè ja l'ha marcat a més el conseller, que vull dir que és totes basant el PMU, que són els principals índexs estratègics que fem, que és la mobilitat segura, sostenible, equitativa i eficient. Llavors, les principals línies d'actuació que hi ha dins del PMU que donen sentit a tot aquest desplegament de carrils bici i carrils bus que estem fent. En quant als carrils bici, les dades ja no són ben bé les actualitzades ara mateix, perquè ja hem posat en marxa el primer paquet de carrils bici que estem fent, que li diem el PCB1, i una mica la previsió que tenim a l'acabar l'any que ve amb aquest paquet és d'uns 200 quilòmetres que hi haurà a la ciutat. Aquesta és la xarxa de carrils bici existent que teníem al setembre, ara ja tenim uns quants més en construcció, i en vermell, no sé si es veu molt bé, són els que faríem en aquest primer paquet que durarà aproximadament un any. I una mica, tot i així, treballem en el model de després seguir implementant, perquè la idea és que la xarxa de carrils bici tingui una cobertura de 300 metres des de qualsevol punt. I això seria una mica amb aquesta xarxa que ja tenim planificada i que és l'objectiu sobre el que treballem. Una mica perquè entengueu com funcionem quan implantem un carril bici, hem posat aquesta diapositiva també per intentar ajudar que a vegades es té la sensació que prenem les decisions una mica així. Cada carril bici té el seu projecte i s'estudia molt bé què és el que toquem en la secció del carrer per implantar aquest carril bici i veure si realment en aquell carrer s'hi pot ubicar un carril bici o no, perquè intentem donar aquesta cobertura que dèiem. Llavors, per què fem els carrils bici? Quins són els dos principals objectius? Facilitar bones condicions per desplaçar-se en bicicleta i reduir sobretot la conflictivitat que hi ha entre ciclistes i vianants, baixant totes aquestes bicicletes a la calçada i donant-li un espai segur que és el carril bici. Llavors, quan analitzem les alternatives, és si és un carrer pacificat que pot tenir una bona convivència, el que fem és que la bicicleta vagi en convivència amb el trànsit. En el cas de que no sigui així, el que mirem és si es pot treure en aquella secció de carrer i la intensitat mitjana diària que circula pel carrer ens ho permet, el que fem és treure un carril de circulació. I en cas que no puguem treure un carril de circulació perquè generaríem congestió o una pressió massa elevada que encara la secció o la reducció del trànsit que estem buscant no ho permet encara, el que fem és treure el cordó de servei que hi ha, el que s'entén com el cordó d'aparcament. En quant al carril bus, ja m'ho salto perquè això sí que hem fet sessions per donar i per vendre a tots els districtes i vam fer la participació al principi i just el dilluns va entrar en funcionament la primera de les últimes, de l'última fase 5, que entrarà en funcionament ara que va entrar el dilluns, i la segona fase, i que la completarà el total, serà la tardor de l'any que ve. Llavors, aquestes són les línies que tenim i les que acabarem tenint a la tardor de l'any que ve. I llavors, aquí el que estem intentant prioritzar és aquestes línies, si no els hi dotem de la seva infraestructura corresponent, que és el carril bus, per molt que posem unes línies d'altres prestacions que van a una freqüència, si s'encallen dins de la xarxa,
és difícil que puguem donar aquesta bona freqüència que estem donant amb la nova xarxa de bus. Per tant, el que fem és cada vegada implementar més carrils bus. Aquests són els carrils bus que tenim plantejats i llavors ara anem a veure la visió dins del districte i en concret en el barri. Els carrils bici que s'estan implementant ara en el districte de Sarrià són Pau Casals, Bori Fontestat, Honor Vinyàs i Madrazo, és l'itinerari que fa, el de color lila baix, el de Ganduixer, el de Doctor Fleming en marró i en verd l'itinerari que connectaria Gran Via Carles III amb plaça Lesseps, tot i que aquest itinerari estem actualment reestudiant-lo conjuntament amb el districte. I això són la situació dels carrils bus actual i els carrils bus que faríem, que el que hem implementat en el barri és el de Travessera de Gràcia, que va entrar en funcionament el dilluns. Pel que fa als carrils bici, aquest és el primer conjunt que tenim, que és Bori Fontestat, Honor Vinyàs i l'itinerari ciclista, és a dir, que la bicicleta va en convivència per Madrazo i La Forja, excepte en aquest petit tram, que també és un carril bici, i Pau Casals. Entrant en detall, sabeu que el de Pau Casals ja va entrar en funcionament i per tant ja està executat. Després tenim el de Honor Vinyàs, que iniciarà l'execució a finals d'aquest any, principis del que ve, perquè anirà executant-se a la vegada que el de Bori Fontestat. Com podeu veure a les imatges teniu la secció actual i a sota la secció que es proposa, és a dir, el de Pau Casals ja no hi entro perquè com que ja l'hem executat ja us el coneixeu. A Honor Vinyàs passem de tenir dos carrils de circulació, bueno, un carril molt ample, el que fem és moure la línia d'estacionament i fer un carril bici bidireccional. I en el tram entre Ferran Agulló i Pau Casals, el que fem és treure un cordó de servei, perquè aquí ja no podíem tocar la circulació, perquè hi havia un carril, i fem un carril bidireccional. Pel que fa al carrer Bori Fontestat, la continuació, és entre Avinguda Pau Casals i Francesc Pérez Cabrero, el que fem és convertir un cordó d'estacionament en el carril bidireccional, i en el Francesc Pérez Cabrero i Ganduixer, el que fem és situar un carril bidireccional al mig, eliminant el cordó d'estacionament d'un dels costats. I el tram entre Ganduixer i Doctor Fleming és un carril bidireccional al mig, també, i per últim, l'últim trosset entre Doctor Fleming i Avinguda Sarrià, aquí el que faríem és eliminar el cordó d'estacionament i fer un carril bidireccional i mantenir el carril de circulació actual. Pel que fa al tram de Ganduixer, el tram que va de la plaça Dramaturg o alguna cosa així es diu... Gràcies. Des d'aquí fins al final, aquest ja està en execució i ja està a punt de finalitzar. I el tram que queda a continuació segurament el començarem a principis de l'any que ve. Aquest és el tram que queda pendent d'executar, que aniria a principis del 2018, en què la secció teniu, com sempre a dalt, la foto amb la secció actual i a sota la secció existent que faríem. I aquí el que faríem és un desplaçament del cordó de servei, perquè com que són bastant amples els carrers i ho permet, i ubicar un carril bidireccional al costat esquerre. I entre Sant Gregori i Bori Fontestat, és una mica la mateixa secció, amb l'única diferència que són dos carrils, i aquí són tres carrils de circulació. El de Ganduixer, per intentar allargar-lo, com que també el coneixeu, és el que estem executant i és el que hi ha entrat en funcionament. Entrarà en funcionament properament. Llavors, aquest és l'itinerari que hi ha, que teníem previst una mica de connexió entre General Mitre i Lesseps, però el tema és que és un itinerari bidireccional que ens permetria tota la connexió de les bicicletes, però el fer Ganduixer en sentit unidireccional, en aquest tram hem de repensar perquè no ens serveix l'itinerari ciclista en els dos sentits. Per tant, aquest itinerari de moment està en estudi i estem justament avui, per exemple, estàvem fent reunions per veure com fem aquest encaix i permetre aquesta connexió ciclista. I llavors després tenim el de Doctor Fleming, que també ha entrat en funcionament amb aquesta secció actual. Falta el carril bus, que no s'ha executat encara, però la resta també ja va entrar en funcionament amb les diferents seccions que veureu, ho dic per no entrar, com que aquest també ja ha entrat en funcionament i ja està executat, i el vam explicar, és un carril bidireccional al mig i en el tram de baix de tot és un carril unidireccional. I llavors, per últim, el carril bus de Travessera de Gràcia, que és un carril bus de doble sentit, perquè ens passa la D40 i la UB
la 27, perdoneu, en sentit contrari del trànsit entre Balmes i Francesc Macià. I aquest és el tram actual i aquesta és la secció actual. Dir-vos que hem estat fent, perquè hi havia certes queixes al carrer Calvet de que s'enganxava una mica el trànsit, vam fer una primera regulació semafòrica ahir que sembla que no va acabar de funcionar. La Guàrdia Urbana del Districte, més que també ens acompanya, ho ha estat estudiant conjuntament amb els serveis tècnics de mobilitat. Avui hem tornat a fer un ajust semafòric i estem constantment allà mirant qualsevol canvi, igual que també estem rebent totes les peticions de si hi ha algun container que no està perfectament reubicat i tot, ho estem recollint tot i estem in situ comprovant quin és el funcionament, igual que amb l'escola, que també heu vist que hi ha unes valles provisionals perquè estem treballant al col·locar les valles definitives perquè tot es pugui donar amb la màxima seguretat. I bueno, això són tots els cartells d'obres que col·loquem per tal d'informar dels carrils bici i carrils bus que farem properament i que tingueu tota la informació. Molt bé, moltes gràcies. Ara, si us sembla, com que és un tema potser que importa a alguna persona, obrim un torn de paraules per aclarir. Hi havia aquí l'AMPA de l'Escola Infant Jesús, l'Eduard Serra, que... Des de l'AMPA de l'Escola Infant Jesús, remarcar una mica que la sol·licitud que ja s'ha fet, es va fer una reunió la setmana passada, intentar repensar aquest carril bus, se'ns va dir que no, vale? Podem entendre, no ho podem compartir, però ho entenem. Això sí, el compromís de les mesures de seguretat que es van donar, de moment, la provisional només és parcial, o sigui, hi ha una part de façana d'escola que no té cap tanca, vale? Per tant, ni la provisional es va complir, i altres promeses que es van fer, doncs, no, de moment no s'han complert. Llavors demanem, si us plau, que de forma urgent, un requeriment de que es compleixin el que es va acordar, simplement, eh? Vull dir, assumim que aquest carril bus no es pot treure, tot i que intentarem seguir doncs, lluitant, estem fent una recollida de signatures, per exemple, per intentar doncs, tenir el màxim suport de què és els pares i mares de l'escola, i penseu que per aquella vorera hi surten centenars de hi ha centenars de persones entre els pares, mares i els alumnes a les entrades i sortides, i evidentment des del punt de vista de seguretat jo crec que aquell carril bus és un risc difícilment assumible, crec jo, i menys amb les condicions en què està actualment. Jo crec que simplement deixar constància d'aquest fet, no sé si es pot dir més alt, però més clar, jo crec que és evident que no. Hi ha alguna altra qüestió sobre... Jo havia entrat una sobre... Sobre quin? Sobre carril bus. Sí. Sobre sí, carril bus. Sí, sí. Sí. Bona tarda. Abundant en el que s'acaba de comentar per part de l'AMPA, jo dic a títol individual com a pare d'un alumne, i bé, el plantejament que s'ha fet, jo interpreto, per el que he sentit, no ho podia veure perquè estava aquí darrere, que es fan estudis i anàlisis de riscos, viabilitat, etc. Correcte. Aquí no hi ha de riscos, jo no el veig enlloc, pel que fa al carril bus a Travessera. I si s'ha fet... Jo crec que s'ha fet de manera molt lamentable perquè no sé si som conscients que les condicions en les que s'ha posat en servei aquest carril bus són d'un risc enorme i a més, malgrat que es posin mesures de seguretat, aquestes no abarquen el principal risc, que és la sortida de l'escola, que té un gual, i al costat hi ha un pàrquing. En total és una distància aproximadament com aquesta sala, on es concentren centenars de nens. A nivell d'assumpció de responsabilitats que es deia aquí, si mai en els propers 15 anys que em toca a mi, el meu fill fa P3, hi ha un accident, qui les assumirà? Perquè clar, aquí no es pot posar tanca, eh? No som conscients. Sí. Jo també sóc pare de l'escola. Ha sigut com una bufetada. Ens trobem que fa un mes ens donen d'hòsties els policies i al cap d'un mes ens trobem que ens posen uns autobusos en sentit contrari al que tothom està acostumat, la valla i no valla, quan hi ha 1.700 crios, pares, mares, professors, és de riure perquè és evident que abans o després hi haurà un drama. Jo tinc 3 nanos en allà i quan ho vaig veure és que em vaig quedar horroritzat, però aquests dies observant-ho veig que evidentment el problema de risc, de perill físic per a les persones
ningú se l'ha mirat, ningú. És impossible, perquè si algú s'ho hagués mirat no estaria muntada tota la infraestructura, allò, hechos consumados, que és el que heu fet. Val? I aprofitant que estic parlant de l'escola de l'Infant Jesús, explicar que fa 3 setmanes van atropellar una nena per l'altra banda, la banda del carrer Moliner, carrer Moliner que després és Peronella, que és peatonal, però que té 4 carrers que el tallen. I els 4 carrers, 3, tenen un sistema de reducció de la velocitat, de venir, que és a Maria Cubí, que és molt nou, i ben bé no acaba de reduir, però ho fa una mica, i a dalt de tot, el carrer, em sembla que es diu, bueno, el darrer és peatonal del tot, però la Forja, hi ha una baixada, venint de Muntaner, una baixada que és un canvi de rasant a l'alçada del carrer, bueno, abans d'arribar a Ibau, on els cotxes baixen a tota xufa i entren en una plaça on hi ha un parc que és camí d'escola i diverses vegades hem tingut sustos. El més gran ha sigut aquest d'aquesta nena, afortunadament només ha estat un peu trencat, però... I, a més, resulta que hi ha uns contenidors que eviten la visibilitat. I això ho havia comentat fa anys i ara ho torno a treure perquè veig que no s'ha fet res. És tan senzill com que parin els cotxes quan entren allà. O sigui, estem rodejats per baix d'uns autobusos i la banda de dalt, al carrer La Forja, que el pas d'arribar de l'escola, vehicles que passen a tota xufa i amb uns contenidors que impedeixen veure la velocitat en un parc infantil. Els contenidors a La Forja, amb... No, la plaça Cardona. La Cardona. La Forja, quan creua la plaça Cardona, té uns contenidors que si els nanos creuen, ni els vehicles ho veuen, ni els nanos veuen els vehicles. I moltes vegades han hagut sustos, sí. Aquest darrer va ser gruixut i jo crec que és una mesura molt simple fer allò, ralentir la velocitat a l'entrar a la plaça Cardona. Ja està. Gràcies. Jo sóc veïna de la xamfranada Aribau Travessera de Gràcia, que és per mi una de les xamfranades més conflictives de Barcelona, i àvia de nens petits de l'escola de l'Infant Jesús. Jo porto els nens cada dia al col·le i els vaig a recollir. En aquesta xamfranada, amb els anys que fa que hi visc, com a mínim hi visc 4 cotxes volcats al mig de la xamfranada. És una xamfranada perillosíssima, especialment amb el pas de vianants que hi ha un cop passat el carrer Ibau anant dins de la travessera. Allà hi ha un semàfor que jo ja em vaig anar a veure el regidor de l'època, en l'època anterior al govern, el govern actual, però va canviar el govern de l'Ajuntament al cap d'un parell de mesos i no en van fer ni cas. Aquesta xamfranada, hi ha un semàfor que quan hi ha la zona verda, hi ha l'imatge verda per parts de peatons, està en vermell pujant pel carrer Ibau. Però llavors es posa intermitent i els cotxes giren sense mirar. Jo he estat a punt de ser atropellada 2 vegades. Tant els hi fa perquè els cotxes van girant, tant els hi fa si van carretons, se surt del súper del Mercadona del cantó, iaies i gent carregada, o que travessin nens de l'escola, tant els hi fa. Els cotxes allà no vigilen. Jo vaig demanar que, sisplau, que no posessin un intermitent, que ho canviessin, que traguessin l'intermitent, perquè si hi ha l'intermitent i et queda 1 metre del cotxe que vol travessar, el cotxe travessi i t'has d'esperar tu. L'altre és el tema de que a mi se'm fa verdaderament difícil creure que no s'hagin assabentat del tràfic de nens que hi ha a la travessera. No ho entenc. Evidentment, no seré jo qui els hi posaré pegues a canviar i a millorar la mobilitat de Barcelona perquè tots hi estem interessats. Però el que sí que els hi demano és que quan posin, implementin i ho posin en funcionament qualsevol decisió que prenguin, que com a mínim posin totes les mesures per evitar el mínim risc. Ja sé que el risc zero no existeix, perquè un nen se't pot escapar, etc. Ara, valles provisionals, quan ja funcionen els autobusos, em sembla, no m'hi cap al cap, no ho entenc, sincerament no ho entenc. Jo el que els dic és que o paren el tema dels autobusos o farem alguna, o jo personalment faré alguna proposta per l'hora que surten els nens de l'escola o que hi entrin, que els pares, de la mateixa manera que no vam deixar entrar la poli a les urnes, tallem el carril bus. Vull dir, perquè ho trobo increïble. Gràcies. Bona nit. Tinc que admirar que hi hagi una pretensió de fer coses noves perquè els barris puguin respirar com Déu mana.
però jo faig una pregunta. I el que hi ha fet i que per culpa d'una sèrie de coses té un resultat malament, dolent, hi ha carrers que entre les motocicletes que es passen un tros de lo que hi ha programat, entre els cotxes que hi ha aparcats al costat. Vostès poden entendre que quan una ambulància va a la plató i vol girar cap a baix, té que fer fins a 7 maniobres per poder encarar la furgoneta cap avall. Perquè a la dreta té les motos de típiques i a l'esquerra tenen el cobrament de l'Ajuntament de llavors, en un lloc que és estratègic. I llavors baixes per aquell carrer i a l'altre tros, que és plató, fins a Descartes, és un perill constantment. I només hi ha els que van mirant els horaris dels aparcaments i res més. I els hi dius amb ells, escolta, tu no estàs veient això? Tu no pots fer alguna cosa perquè això es pugui corregir? Pues jo li poso l'exemple de dos o tres carrers, però en el barri n'hi ha 14 o 15 o 16 perillosos, totalment perillosos. Com un altre tema, que ara aprofito perquè és un honor tenir això a la boca de vostès, és... un altre tema, i és per què tenim la ciutat tan bruta, que vas pels carrers i tot són persianes pintades i portes pintades i lo de correus pintat. Aquí tinc una targeta d'una senyora que sense voler un dia ho estava aquest punt era per parlar del tema de carrils bus, bueno, era preguntes pues, relacionades amb aquest tema. Pues hi ha un tema a nivell de zones d'escoles, d'estudiants, que jo, a mi, fa anys, a Nova York em van dir el secret per solucionar-ho. I m'agradaria que aquí se practiqués, que és la primera ciutat occidental que va tenir lo de les Torres Gemeles. I llavors la policia, en funció d'això, va prendre mides d'això. Quan veia un xaval que estava pintant una paret, ¿vale? I què feia? Pues se l'emportaven a la comissaria, cridaven al pare, oh, és que mi padre trabaja 2 hores més tard, espérate aquí. Quan venia el pare li explicaven el que hi havia. Dice, mire, pintar lo que ha pintado su hijo vale 1.200 dólares, ¿vale? Pero su hijo, que es el culpable, tiene que ir durante 2 meses a una residencia de ancianos para por las noches limpiar las cacas de los ancianos. I llavors és el pare pagar, perquè va haver una època que només pagava el pare i quan arribaven a casa sortia xispes. El culpable era el fill i resulta que el pagano era el pare. Pues d'aquesta manera ho van equilibrar. I la baixada que va fombre això, perdonin, a pesar de que és un altre tema, el portes al cap i li asseguro que no he vist mai un policia que atura una moto que va a 120 pel carrer Montaner i l'atura i li foti una multa. Mai. I fa 5 anys que visc aquest barri. ¿Vale? Mai. I per culpa d'un mòbil vaig veure el que li va passar a un senyor, que estava esperant l'autobús i li va baixar una moto d'aquestes xules. Ja està entès, gràcies. Perdoneu, Gràcies. Sobre aquest tema del carril bici-bus, si no hi ha més preguntes... Sí. Bona tarda. I passem la paraula al gerent. Us demostraré, per molt que estigui dreta, que la meva capacitat de mobilitat és limitada. Volia dir diverses... És la tercera o quarta vegada... Suposo que hi ha algun senyor de TMB aquí, no? O no? Només Ajuntament? No. Bueno, pues, com al final suposo que és l'àrea que us correspon, no? Pues, m'agradaria que les persones que estan aquí per mitjana, veig que no soc de les més grans... A l'Ajuntament de Barcelona, o TMB, ha decidit distanciar les parades de 100 metres més de distància. ¿Vale? Jo no sé si vostès, que estan a la taula, agafen l'autobús, però les persones amb les que jo me relaciono cada dia no tenen gran mobilitat. La persona que va tenir la intel·ligència, que suposo que és molt intel·ligent, però no té problemes de mobilitat, que va fer... vertical i horitzontal la nostra ciutat, es va oblidar que per anar d'una parada amb una altra
avui en dia, per poder passar de vertical a horitzontal, tenim que anar sota la pluja, amb carrets de nanos, persones grans, i tenim que baixar d'un autobús, tirar enrere 150, 200, 300, 400 metres. Vale? Si vostès agafessin l'autobús com jo, veurien que la gent es queixa de que hi hagi menys parades i de que el temps, el temps entre un autobús s'han eliminat. Quantes línies d'autobús han eliminat vostès a Barcelona? 16, 17, 38, 68... I els que van ara i funcionen, en comptes de passar cada 10 minuts, 21, 31 minuts... Suposo que no sóc l'única persona que agafo aquests autobusos i que em passa. Després, per les persones, ja que és un ajuntament que intenta millorar la mobilitat, ciclistes, peatons, seria important que quan compressin els autobusos es donessin compte que ara les persones que tenen problemes de mobilitat per seure a les cadires que se'ns adjudiquen perquè no ens matem per dintre l'autobús, hi ha uns esglaons que no els podem pujar. No els podem pujar. És que de veritat, sóc una persona malalta i si he vingut avui fins aquí, de veritat, dic de tot cor, és perquè el que dic... M'ha posat uns esglaons que fan més de... jo els esglaons... No visc en una casa que no té esglaons. I aquests esglaons no els podem pujar. L'autobús serà no contaminant, però els passagers no podem seure. O sigui que són coses que es tindrien que mirar. O sigui, jo només volia dir aquestes tres coses. I li diré, no sé qui, com deia algú, que per les persones que estem en aquest barri i que i a vegades tenim necessitat que ens porti un taxi per la nostra discapacitat, el que ens han ficat en una ratonera, perquè el que ha passat a la travessera, aquesta línia d'autobús que vostès han posat, ens deixa al barri que només tenim la Via Augusta, la Diagonal ja no podem girar cap a dalt. O sigui, jo vaig per la Diagonal de Francesc Macià, direcció Passeig de Gràcia, ja no puc pujar cap a dalt, no puc girar. Ens quedava la travessera i ara tampoc. Vale? Llavors, algú tenia que haver pensat aquest carrer Bulls meravellós, si podia passar per un altre lloc i no deixar una ratonera entre... Només tenim la Via Augusta, la travessera, no hi ha cap carrer gran per tràfic. Entenc que algú està de moda dir que els cotxes són l'enemic dels ciutadans. No, els ciutadans, l'enemic dels ciutadans són les... Perdó, els enemics dels ciutadans són les persones incíviques, però no els cotxes, ni les bicicletes, ni els patinets. Són les persones incíviques, vagin en cotxe, en bicicleta, en autobús. Gràcies. Molt bé. Sobre el punt aquest concret del carril bus, carrils bici, i que no siguin peticions més genèriques, hi ha més qüestions concret, sobre... Bona tarda, em dic Glòria Piferrer i estic aquí en representació de la plataforma Via Augusta i us volia preguntar com és que en la presentació que es va fer a la premsa fa un any i escaig sobre els nous carrils bici que s'estaven planificant, la Via Augusta era una via ciclable que unia, podem dir, la part baixa de la ciutat, la Diagonal, amb la part alta, a peu de Collserola, d'acord? I els que d'aquí aneu en bici, i jo en sóc una, diríem, de tant en tant, resulta que la Via Augusta té una cosa, i és que planeja. I els que no som grandíssims esportistes, ens va molt bé per anar de la part baixa a la part alta sense arribar destrossats a Sarrià, diríem. Doncs bé, resulta que aquest carril estava previst i era planificat, i tot de cop vaig veure que havia desaparegut, que no sortia enlloc, que no es planificava i que no apareix en les actuacions previstes ni les que s'estan realitzat. M'agradaria si ens ho podeu explicar, si us plau. Bé, hi havia aquell senyor d'allà i ja tanquem aquest punt. No, hi havia aquell. El senyor de davant, sí. Primer de tot, bona tarda a tots. Suposo que com en qualsevol estudi, jo també sóc pare d'alumne de 3 anys de l'Escola Infant Jesús, permeteu-me, amb tot el carinyo del món, trobo que és un bunyol aquest carril que heu fet, i com a qualsevol estudi, que aquest coincidirem tots, que té una vessant política
ja que la idea, suposo, que facilitar a la llarga el tramvia, que d'això aquí no s'ha parlat. No. Bueno, ja ho veurem. Amb qualsevol estudi sempre es miren tots els punts positius i negatius. Teniu ja l'estudi de quants accidents, sense entrar en si seran més greus o no, causarà aquest carril, tenint en compte, tal com deia la senyora, que està en una cantonada on els cotxes giren amb intermitent i 1.700 nens són els que estan a aquesta escola. Ella també deia que podem fer coses. Si moure 40.000 persones de Brussel·les és una cadena de WhatsApps, tallar el carril bus un, dos, tres, quatre dies, ara que la gent ja estem acostumats a estar al carrer, per desgràcia, no sé si també ho teniu contemplat. Gràcies. Molt ràpid. És que només demanem carril bici, però demanem carril bici per baixar de Diagonal al Passeig de Catalunya, que és pel Balmes, pel Passeig de Gràcia o per l'Ample Catalunya. Vull dir, està previst? Perquè quedem tallats, ens quedem en bicicleta. Per baixar la Diagonal al Passeig de Catalunya, com ho fem? Bona tarda. En primer lloc, disculpar-me, no he pogut arribar al començament. Segurament algú de vostès haurà fet algun comentari que jo no he pogut sentir i em disculparan si no responc directament. Si és així, o bé l'Adriana o bé jo mateix no ho fem, doncs evidentment estem a la seva disposició per poder posteriorment seguir comentant el tema. A veure, començo pel tema del carril bus, que és un dels temes que més han sortit. Després han sortit temes de carrils bici, però entre la Diana i jo ja ho comentarem. El tema del carril bus té una voluntat que va lligada a la fase 5.1, diran, és així, de la nova xarxa de bus. Com vostès saben, aquesta xarxa de bus va ser començada en el govern, en l'últim govern de l'alcalde Hereu. Després es va seguir fent amb l'alcalde Trias i ara aquest govern vol acabar de fer la implementació total. Això vol dir que hi ha els estudis fets de tota la xarxa, implica voluntat, per una banda, per temes, intentant contestar en temes, tot i que no digui les persones que ho han anat dient. Per una banda, hi ha la voluntat de que la freqüència de pas d'aquestes línies de la nova xarxa siguin d'alta freqüència. Això vol dir situades en un rang entre 6 i 8 minuts la major part del temps. Desconec el cas que explicava la senyora ara mateix, ella feia referència a 20 i 30 minuts, no sé si és el cas de les línies de les que jo li estic comentant, en aquest cas la D40, però la voluntat és totalment la contrària. Justament una de les virtuts que ha de tenir la nova xarxa justament és donar-nos una freqüència que se situï la major part del dia entre 6 i 8 minuts. Per fer-ho possible, diguem, el que s'ha fet és a partir del que ens permet la urbanització de la ciutat, a partir del Pla Cerdà, com a idea bàsica, i per tant donar horitzontals i verticals com un element de malla que ens permeti doncs, dotar de servei d'alta capacitat a la major part de la ciutat. Comentava la senyora també que hi havia hagut moviment de parades. El cas concret que ella comenta de fins a 400 metres, jo no, ara mateix ja li dic que no el conec, però la voluntat justament és que la d'apropar, en el cas de les verticals i les horitzontals, el punt de contacte entre les dues línies. Vostès saben que des de l'any 2001 hi ha el sistema tarifari integrat, 2001, veritat? Del sistema tarifari integrat, això vol dir que amb el mateix títol de transport, abans havíem de comprar dos títols per fer dos viatges amb un autobús, des del sistema tarifari això ja no és necessari. Apropant les parades, aquesta és la voluntat, insisteixo, apropant les parades s'aconseguiria que aquest trasbàs, que en el cas de l'autobús és un trasbàs baix, ens costa fer el canvi d'una línia a l'altra, sigui més fàcil. Insisteixo que el cas concret d'aquestes parades que ella comenta segurament és així, no ho poso en dubte, però la voluntat per tota la ciutat justament va en la direcció contrària.
Pel que fa al cas concret del carril bus de Travessera, justament la idea s'ha plantejat aquí, si és una voluntat política. És una voluntat política, però justament per aconseguir que aquesta línia d'autobús, la D40, tingui una freqüència de pas que es mantingui en aquests 6-8 minuts. És evident que és un canvi molt important, és evident que és un canvi substancial per una via important, però també és veritat que no és la primera via que incorpora un carril bus taxi en contradirecció respecte al sentit de la circulació. N'hi ha d'altres a la ciutat. Jo el primer que recordo és el de Tarragona, però em sembla que Maragall també, o... Sí. A Mare de Montserrat, exactament. I a Pimolis, exacte. Evidentment, totes les línies d'autobús acaben passant per davant de tots els serveis de la ciutat. Això és una evidència. Col·legis, CAPs, mercats, el propi comerç que també... És evident que això passa a tota la ciutat perquè al final, per donar servei de transport públic a tota la ciutat, necessitem passar per davant d'aquests espais. Això no deixa de ser cert, diguem, de la seva preocupació respecte a un canvi molt important. Vostès tenien un carril d'aparcament davant de l'escola que els donava una certa sensació de seguretat. Ara ha desaparegut per l'aparició d'aquest carril bus-taxi i la sensació ha canviat. La sensació ha canviat, vostès ara no la tenen. La nostra voluntat és incorporar una valla en tot el recorregut de l'escola, com ara s'ha fet provisionalment, i amb això els dono la raó, hauria d'haver estat possible posar una valla... Ara li comento, si em deixen els intentaré respondre. El que no respongui, evidentment, ho veurà que vostès puguin interpel·lar-nos després, però si ens deixen acabar, potser intentarem arribar. S'ha posat a tot el llarg del col·legi. És veritat que aquest col·legi té unes característiques molt específiques, que és que, a diferència d'altres, ha incorporat una sortida d'un gual com un espai d'entrada i sortida de nens, que és una característica molt específica d'aquest col·legi. Segurament n'hi ha d'altres, no dic que sigui l'únic, però no és de la majoria. La majoria acaben entrant i sortint pels espais habilitats en aquell moment, sobretot per les llicències. Sent així, quan els responsables del Col·legi Infant Jesús ens vam entrevistar divendres passat amb ells, els vam comentar que la part de l'entrada del gual té una dificultat molt gran, que és un gual, i per tant ha d'estar habilitat pels altres serveis necessaris. En el cas que ells ens oferien i ens comentaven, l'entrada i sortida d'algun tipus de servei d'emergència en cas que es necessités dintre de l'escola, per exemple, ambulància o cas de bombers, en el cas més extrem, evidentment no voldríem que n'haguessin de menester mai, però evidentment ha d'estar disponible i ha d'estar practicable perquè si l'escola ho hagués de menester, doncs poder fer-ne l'ús pel que està estipulat aquest gual. En aquest punt, que nosaltres doncs, no teníem, és a dir, nosaltres havíem vist que hi havia entrades i sortides, les establertes, però desconeixíem o teníem poc coneixement aquella porta de gual d'entrada de vehicles, entrada i sortida de vehicles, també fos entrada i vehicle d'entrada i sortida de nens. Entre altres coses, perquè també al costat hi ha, em sembla que algú ho ha dit, hi ha un pàrquing d'entrada i sortida de cotxes amb una certa freqüència i, per tant, allà també hi ha un punt, en aquell mateix punt, hi ha un cert risc també pels que entren i pels que passen per la mateixa Travessera. Tot i així, ens vam comprometre amb la direcció de l'escola a buscar un mecanisme que ho permetés, en dues línies. Estic parlant de divendres passat, en què ens vam veure. Dues línies. Una, que era la més ràpida. Intentar ubicar algun tipus de mecanisme, tipus valla, però que fos practicable en aquell punt,
practicable i que, a més, els serveis d'emergència ens permetessin instal·lar-la. Perquè, evidentment, insisteixo, si ells han d'entrar i sortir per aquell punt, evidentment el que no podem fer és posar alguna cosa que després els impedeixi entrar, perquè vostès mateixos després ens vindrien a veure i ens demanarien responsabilitats perquè no han pogut entrar. No sent així, si aquesta no fos possible, i aquest és un tema que encara hem d'acabar d'ajustar amb ells perquè no és una fàcil solució, com vostès comprendran, la nostra proposta va ser l'habilitació de manera més contundent, i permeti'm l'expressió tal qual els estic dient, de la sortida pel carrer Avenir. Aquí els hi vam oferir fins i tot la possibilitat que el carrer Avenir, en les hores d'entrada i sortida de l'escola, pogués estar tancat. Tancat vol dir que algú de la pròpia escola fes un tall en aquell tram del carrer, de banda a banda, i això assegurés l'entrada i sortida dels infants de la manera més segura possible. Això, en aquest punt no l'hem pogut, ja els hi dic, no hem acabat de decidir o de tancar quina és la millor solució. Mentrestant, el que sí que s'ha fet és ubicar una valla, insisteixo, diguem-ne, mal fet per part nostra, provisional, a l'espera que la valla definitiva asseguri tot el tram, diguem-ne, practicable de la travessera entre el punt de la sortida de vehicles fins a l'altra entrada més a tocar de l'escola. Em sembla que són uns 50 metres pel que més o menys tinc entès em comenten els tècnics. Aquesta és la voluntat. Evidentment, després es deia, i jo crec que ja amb aquest tema, si hi ha alguna cosa més, els hi respondré després. Però jo els hi diria que, evidentment, la voluntat que hi ha és fer compatible i convivible a la travessera amb els serveis que hi ha de donar el propi contingut a la travessera. Algun d'ells, evidentment, el transport públic, que des del punt de vista de mobilitat de la ciutat s'ha vist una necessitat a ubicar-lo en aquest tram. El canvi, i em sembla que ho comentàvem també amb la direcció divendres passat, el canvi de sentit de la travessera a tots ens genera els primers dies i una incertesa i una inseguretat, no els hi negaré, també a la pròpia administració, però allà on s'ha posat ha funcionat i ha funcionat en condicions. Creiem que és compatible, farem les mesures correctores i les mesures de seguretat passiva en aquest cas que permeti aquesta convivència amb tota la idea que això doncs neguitegi el mínim possible a l'entrada i sortida de l'escola. En aquest cas, quan tinguem al final la solució definitiva respecte a aquest qual o no qual, doncs prendrem la decisió conjuntament, evidentment, amb la pròpia direcció de l'Escola Infant Jesús, si mantenim aquella sortida per allà o passem al carrer Avenir, que també ens deien ells que tenen una necessitat de millorar temes d'entrades i sortides de capacitat d'entrada i sortida del carrer Avenir. Aquest és el tema pel que fa específicament al Però, perdó, senyor, vostès representen un organisme, una zona de la ciutat, l'Ajuntament els hi fa cas amb algunes coses? Però és que no és que l'Ajuntament ens faci cas. Nosaltres som l'Ajuntament, també. Clar. Llavors, una pregunta. Els mils de motos que hi ha a sobre de les voreres, que ara ja volen posar el carril bici, ningú fa ni as ni bèstia, que a vegades no pots passar ni amb les bosses del menjar pel costat, qui punxa l'Ajuntament perquè això... Això no és una solució per començar fàcil, evidentment, però després també depèn, en molts casos, de la... Perdó, m'he deixat de dir que per petició de l'escola, i ara li contesto, és que ara que ho ha dit això i he pensat, m'he deixat de dir que a petició de l'escola els escocells dels arbres davant de la pròpia escola quedaran coberts per tal que tinguin o intentin mantenir l'homogeneïtat màxima possible en tot aquell àmbit. El tema de les motos és un tema que és complicat. La ciutat és densa, la ciutat té moltes necessitats, les seves, però també les de molts altres, que fan servir la moto i que no sempre, no tots ells,
però amb un nombre important, intenten complir les normes. Em sembla que també vostè ho deia, el tema del compliment de les normes. És veritat, no, parlava de les persianes i parlava d'altres qüestions que tenien a veure amb la neteja general de lo que és les persianes i les bústies de... les bústies de correus, etc. Jo aquí li diria, una, és una qüestió, evidentment, de cultura. Som una ciutat que amb això no ens podem sentir segurament molt, molt, molt orgullosos, però sí que és veritat que nosaltres com a administració, en aquest cas els companys de neteja, no, assenyalo l'Adriana però no és ella, els companys de neteja fan... L'únic plató que ha dit diverses vegades a l'Ajuntament que li... Esperi, però esperi una cosa, escolti. No, en tot cas no fem una... Jo li demanaria, perquè les altres persones que estan aquí suposo que també voldran altres temes, jo li responc amb el tema de les motos. Amb el tema de les motos, ja, per començar, hi ha una normativa. En aquells carrers de 5 metres poden tenir aparcament. Nosaltres el que estem intentant... Aparcament vull dir en vorera. El que nosaltres estem intentant és que la majoria de les motos passin a calçada. Per això s'estan, com vostès hauran comprovat a molts barris del districte, s'estan eliminant algunes zones, que en aquest cas era o bé d'àrea verda o bé d'àrea blava, per incorporar més capacitat per la moto, amb l'objectiu que les motos deixin d'estar a vorera el màxim possible. Vol dir que això ho solucionarà al 100%? Jo crec que... No m'equivocaré gaire si li dic que no, tant de bo, però jo crec que no. Ara, que tots plegats hem d'anar comprenent que l'espai pel vianant cada vegada ha de ser més pel vianant i menys per les motos, en aquest cas aparcades, o com algú, no sé si vostè mateix o algú altre deia, la presència de la bicicleta. Ara l'Adriana comentarà el tema de la xarxa de bicicletes, que crec que és un element prou important perquè el tinguin present. Sí, gràcies. La fa... És del carril bus? Si és de carril bus i carril bici. És de carril bus de travessera. Audi. Fa un moment que estàvem previst, parlàvem d'intentar tallar el carrer... Sí. De tallar el carrer a venir perquè poguessin tenir més accés. Vale. Tots els pares que venim amb vehicles a deixar els alumnes, ara que van traient la zona d'aparcament i ja no es pot deixar els nens per travessera, no es podrà deixar els nens per a venir, com pensen que deixarem els nostres fills els que venim amb cotxe? Com ho tenen previst, això? Perquè si van traient les zones d'aparcament, no es pot deixar els nens per travessera i per avenir tenen previst que potser tallaran el carrer, doncs ja m'explicarà com no els deixem amb helicòpter a dintre del pati, serà una mica complicat. Jo no li puc... No, però tenen que pensar en tot això, perquè vostès fan els plànols des d'una taula, però tenen que venir i si haguessin vingut a la travessera haguessin vist l'accés de l'escola, a les 5 de la tarda vostès veurien perfectament com s'entra i se surt. Ho veiem. Doncs no es nota. En tot cas, aquí... No, però esperim. President, permeti'm, aquí hi ha una priorització. Si tots els veïns estan en contra del carril bus, menys vostès, que els interessa molt quedar bé per les paperets. Però ja li estic dient així. Aquí hi ha una molts veïns estan en contra d'aquest carril bus. En aquest cas, les persones que porten els seus fills en cotxe són clarament els que perden més amb aquesta priorització. Això és veritat. No, perden molt, no. O sigui, si vostès proposen de tallar el carrer Avenir i per baix no es pot deixar, ja em dirà per on els deixem. Però escolti'm una cosa. No sé, busquin opcions. Jo el que li dic és que els que ho hem fet en altres moments, jo, els meus fills ja són grans i es mouen per això. Fa molts anys que es deixen els nens per aquestes escoles en aquests carrers. Permetin que li respongui, perquè si no no entrarem en una dinàmica d'allò. Vostè tindrà la seva opinió... Com molts pares de l'escola. Però espero que també respecti vostè la meva. Sí, però vostè no està a travessera, els altres sí. No, però escolti, jo també visc a la ciutat, jo també he portat els meus fills a una escola que no estava davant de casa meva i jo els he portat d'una altra manera. És evident que és la meva decisió. Jo els he portat en transport públic. Bueno, hi ha gent que treballa fora de Barcelona i que no pot. Això és un objecte... Però el transport públic el faig servir quan m'interessa, no quan vostè vol. Com consideri. Això cadascú pot fer-ho com consideri. Puc dir una cosa? Puc afegir coses? És a dir, el carril bus aquest... El carril... Perdó, sisplau, estic parlant. Gràcies. El carril bus aquest no s'ha posat per caprici aquí a Travessera de Gràcia per fastidiar l'escola i els pares que... És a dir,
Què passava? Els autobusos de les línies antigues abans baixaven per Balmes i encara van diagonal per anar a Francesc Macià. El problema d'això és que això generava un tap en el trajecte de l'autobús que li restava molta fluïdesa en el seu trajecte i feia que les freqüències, que és un dels aspectes més reivindicats per la ciutadania pel que fa a la xarxa bus fins ara, que deia no, és que no agafem l'autobús perquè no passen sovint, o és que vaig més ràpid amb cotxe. Bé, doncs, amb aquesta nova xarxa bus el que es pretén és efectivament que els autobusos passin de 6 a 8 minuts. Per tant, s'han de buscar estratègies de totes menes perquè la xarxa d'ortogonal aquesta nova, que vol ser més ràpida que la convencional que hi havia fins ara, doncs adquireixi aquestes freqüències de pas que en general es demanen. Quines accions es fan? Doncs pintar carril bus allà on no n'hi havia, fer-ne de nous. Quan dic pintar carril bus allà on no n'hi havia, vull dir carrils que ja tenen un sentit, doncs treure un carril i posar-hi un carril bus, i això no genera més problemes. Altres, com el carril bus de Travessera, que és un projecte, diguem-ne, més important i que s'estudia. La priorització semafòrica. Es fan obres urbanes perquè els autobusos no tinguin girs tan complicats. Tot això és necessari per tal que la xarxa nova de bus tingui aquestes freqüències de pas. I resulta que des que s'estan implementant aquestes xarxes, a cada fase nova comença amb un passatge concret de persones i al cap d'uns mesos el nombre de persones que fan servir els autobusos augmenta. I això és així amb cada fase que s'ha anat produint. Per tant, no és cert que el veïnat no vulgui millores en l'autobús, perquè, com s'ha vist recentment amb les enquestes, en les enquestes de satisfacció de la ciutat, l'autobús té una nota de 7 sobre 10. Vull dir que estem assolint uns nivells de satisfacció pel que fa al transport públic notables. I sobre com deixar els nens a l'escola, doncs bé, la qüestió és que és agafar, si no hi ha més remei que agafar el cotxe, s'agafa el cotxe i es busca la millor alternativa per fer-ho. I si no es pot fer Travessera, doncs es busca un altre racó i es confia, potser com demanen també els infants en una enquesta recent que s'ha fet a l'Ajuntament, que es confia una mica més en ells. Jo, si us sembla, continuo, perquè com que hi ha molts temes, m'imagino que respecte al carril bici que comentàveu, disculpeu, en la planificació no sóc conscient si estava bé o gusta, perquè ara no ho recordo, però sí que és veritat que ho vam fer la mesura... Sí, no li nego, eh? Quan vam fer la mesura de govern al novembre del 2015, vam fer el plànol que ensenyava l'últim, que és quina és la cobertura total que volem. Llavors, això ho hem anat paquetitzant i el que vam fer és, de tots aquell llistat de carrils, hem anat a parlar amb tots els districtes de veure. I consensuar una mica l'interès que tenia mobilitat des del punt de vista de quins eren aquells itineraris que donaven una major cobertura i que eren més necessaris, i fins a quin punt podíem fer pressió en els districtes, perquè, clar, com he explicat, cada carril bici és eliminar un carril de circulació o eliminar un carril d'estacionament. Llavors, a Via Augusta ara mateix no està planificat en el primer paquet que fem. El segon paquet no el recordo exactament i no sé què està. Però, de totes maneres, m'apunto perquè buscarem... Estem buscant un itinerari també amb Gràcia conjuntament vertical que ens doni aquesta solució i estem treballant. Llavors, no tenim clar si serà un itinerari de carril segregat o serà un itinerari de convivència si trobem aquells carrers que són adequats. Però hi estem treballant perquè ens trobem en Gràcia amb la mateixa situació i hem de donar resposta, que primer ens havíem plantejat si igual podia ser per Príncep d'Astúries, etcètera, etcètera, i com que no hem acabat, estem encara treballant-ho. Vale, llavors, però ho tenim, ho sé, per això. No, jo et diria, parlo del tema de Via Augusta, perdona, ja. I el tema està en que, com que des de diverses entitats de l'àmbit, sobretot del nostre districte, però també de Gràcia, s'ha demanat una reflexió respecte al que ha de ser la Via Augusta en el futur,
I per tant, aquest element central, si s'ha de mantenir, si no s'ha de mantenir, si s'ha de mantenir en quines condicions, incorporant o no incorporant carril bici, etc. I com després això ha de fer continuïtat respecte a la resta de la ciutat. Com bé deies, el que es va demanar a la gent de mobilitat és, diguem-ne, una hibernació d'aquest projecte, perquè fins que no tinguem clar tot aquell tram fins a Plaça Molina com el volem resoldre, no podem decidir si aquest serà l'element principal, per tant, pel carril bici, o en haurem de buscar d'altres alternatius en funció de quina sigui la reflexió. Això, si tot anés bé, jo portem massa mesos dient que estem en provisionalitat i, per tant, doncs, i aquesta setmana el propi govern de la ciutat doncs, ha tingut un sotrac doncs, encara més, intentaríem que de cara al proper mandat estigués preparada la reforma de la via Augusta i es pogués escometre. Si això fos així, abans hauríem de poder donar resposta a aquesta inquietud que tu comentaves. No fer-ho dues vegades, efectivament. Aquest és l'objectiu. Efectivament. La idea primera era col·locar-ho pel centre i fer la longitudinal, diguem-ne, però ens ha semblat que era més intel·ligent esperar-nos-a, malgrat a vegades doncs això significa... M'agradaria que, sisplau, que es pensés en la globalitat doncs, des de... Evidentment. Evidentment. I també no... el que comentava... No. Com que ens trobem amb escenaris així, ens passa gràcia exactament el mateix amb altres carrers que es plantegen urbanitzacions, estem mirant mentrestant quin és aquell itinerari que per carrers que es pot anar en convivència podem adequar i mirar que tota la seguretat es compleixi per tal donar una resposta més immediata a curt plaç, perquè hi ha coses que requereixen altres temps. Llavors, respecte al que seria l'itinerari de baixada, actualment l'itinerari que hi ha, no me'n recordo qui ho preguntava, però l'itinerari que hi ha actualment és per Rambla Catalunya, per Passeig de Gràcia, que els laterals és tot itinerari ciclista de convivència. Llavors és com l'itinerari vertical que baixa i que també fa la pujada fins a Jardinets de Gràcia. Aquest és el que tenim ara mateix. I a més, a l'Eixample estem treballant altres itineraris, més cap a Roger de Llúria, Pau Claris, que també els estem treballant. Però el que hi ha actualment és aquest. Jo diria que dels temes... Val. No, sobre el carril bus, que és el tema que potser ha generat més polèmica, insistir en el nostre compromís de treballar per habilitar totes les mesures de seguretat passives necessàries i en aquest context... totes les propostes de l'AMPA de l'Infant Jesús que vinguin, les tindrem presents per posar-les en marxa el més aviat possible. Hi ha col·legis que tenen dos guàrdies i fan la circulació 10 minuts. A Caspe, que estan els jesuïtes, ho fan cada dia de matí i tarda. I no passa res, Els cotxes esperen, els nens surten i entren. És una bona idea. Escolta'm, Sí. No, sí, quan es fan coses així es parla amb les escoles perquè es pugui fer. Sí. Molt bé, passem si de cas al següent punt de l'ordre del dia. Fem el punt de l'estat de Balmes. Sí, totes les persones que estiguin... Ara el gerent farà una petita explicació, no serà una gran explicació perquè l'explicació en detall serà el dia 4 de desembre, que és un dilluns, a les 6:30 a l'Espai Vila Florida. Això és el carrer Saragossa número 29. Vilaurània, m'he equivocat. Carrer Saragossa número 29. Per tant, qui estigui interessat a conèixer tots els detalls i us emplacem a aquest dia, tot i les explicacions que ara faci el gerent. El Jordi Requesens, que és el tècnic de barri, us adreça... dia 4 de desembre, dilluns, a les 6:30, al carrer a l'Espai Vila Urània, carrer Saragossa, número 29. D'acord? Ara, si a casa el Jordi Requesens passarà... Pots passar un full per anar recollint els correus o com ho fem?
si algú vol, si algú necessita que li recordem d'alguna manera la informació aquesta, doncs ens pot deixar el seu correu. Si no, evidentment quedem tots emplaçats aquell dia i aquella hora a l'Espai Vila Florida. Aquí només els hi volia comentar, primera cosa, hem decidit no portar l'explicació més detallada del carrer Balmes perquè creiem que té prou entitat com que, perquè el puguem treballar de manera específica i de manera només dedicada a aquest projecte. És un projecte molt reivindicat pel barri, però també té moltes components. Per tant, hem cregut més oportú poder dedicar-li tot el temps, no compartir el temps d'un Consell de Barri amb altres temes, sinó dedicar-li una sessió específica en què es pugui explicar en detall i vostès també puguin tenir el temps necessari, doncs, per poder preguntar, per poder doncs, assabentar-se, per poder conèixer, i a partir d'aquí aquest detall ens ha de permetre, doncs, en el moment en què sigui possible, incorporar aquelles preguntes, aquelles qüestions que vostès tinguin, i la idea és que el projecte com a tal es posi en marxa als vols de juny de 2018. Aquest és el nostre objectiu. Ja. Estem parlant, però és que aquí hi ha tot un tema, aquí hi ha tot un tema de tramitació que és així, no és estava pensat per... Bueno, quan jo vaig arribar, que fa uns mesos al districte, a mi m'havien parlat la primera data que a mi em sona, li estic... No li dic que no, eh? Jo li dic que... És veritat que un projecte amb aquesta magnitud, per exemple, hi ha un tema, ja ho veurem, eh? Per no avançar, hi ha hagut tota una canalització de fibra òptica molt més gran, amb les cales que s'han fet, molt més gran del que es preveia. Això ha fet que els desviaments de serveis hagin de ser més... de necessitar més temps i més recursos econòmics, les dues coses, per poder-ho fer possible. Al final, és veritat que sempre fas una previsió, aquesta previsió, quan tots volem, és complir-la, però sempre hi ha un ajust final que depèn de situacions com aquesta. No? Les cales que nosaltres fèiem, convençuts que els que ens havien dit els propis serveis, en aquest cas Telefònica, corresponia amb la pròpia realitat, doncs no s'ha acabat corresponent en aquest cas, no només en aquest, en algun altre cas de la ciutat. No sé exactament el per què Telefònica, la seva informació no és tan fidedigna com ens caldria a la ciutat, doncs ha fet que s'endarrerís un trimestre. Més o menys estem parlant d'un trimestre. El dia 4 de desembre t'ensenyeu el projecte. El projecte, efectivament. La idea és presentar el que és el desenvolupament del projecte i dintre del possible totes i cadascuna de les fases que ens haurien de fer possible que en uns 12 mesos tinguéssim el carrer Balmes amb la nova configuració. Més o menys... És que ja li dic que realment val la pena que tinguem una trobada específica per poder-ho comentar. Estem parlant de dos, tres setmanes i això també ens ha de permetre a tots poder tenir una conversa més tranquil·la, més detallada, amb els propis redactors, per tal que tothom doncs, puguem tenir el nostre temps per preguntar, per informar-nos i per conèixer ja el detall. D'acord? Sí, en aquesta sessió del 4 de desembre, repeteixo, per qui no, si no ha quedat clar, 4 de desembre a les 6:30 a l'Espai Vila Urània, carrer Saragossa, número 29, hi haurà doncs, tant els tècnics de BIMSA, que és l'empresa municipal que encarregada d'executar els projectes d'urbanització de la ciutat, com els redactors del mateix projecte, per tal que tots els detalls i preguntes que suggereixi la presentació doncs es puguin resoldre amb tot el rigor possible. Aquest projecte s'aprova inicialment demà passat. En breu. La data exactament no la sabem, però és, si inicialment s'aprova el projecte i llavors entra en fase d'exposició pública, però fem la reunió del 4 de desembre en ple període d'exposició pública, per tant, és un
procés en què si algú veu alguna cosa que s'ha de dir perquè es corregeixi el projecte, es pot fer. Sí. Ah, efectivament. D'acord? No. No. És la tramitació que s'ha de fer i necessitem aquest període. Justament la fem al mig del període d'exposició perquè tingueu temps, en el cas que considereu que s'ha de fer algun tipus d'al·legació, tingueu tot el temps per poder-ho fer. Anem junts al príncep d'Astúries? Bueno, aquí la idea és que les dues obres convisquin, però convisquin intentant treballar decaladament, diguem-ne. Això vol dir que, per al nostre cas, que comencem a Joaquim Folguera i Príncep d'Astúries, que comença a baix a Via Augusta, comencem a fer els treballs que ens han de permetre trobar-nos sense que, evidentment, la mobilitat, i que aquest és un tema que avui ha tingut prou importància, la mobilitat se'n vegi més ressentida del que se'n sentirà, perquè és evident que una obra en dos carrers importants de la ciutat ha de notar-se, només faltaria, això és així. Però la idea és que siguin compatibles i per això també estem treballant. Hi ha el detall més de grafí que ens ha de permetre que les dues siguin possibles. En el cas de Balmes, començaríem per la banda de dalt, com els deia, a Joaquim Folguera, i aniríem baixant. I en el cas de Príncep d'Astúries seria a l'inrevés, amb aquest objectiu de que totes dues, amb uns 12-13 mesos d'obres, doncs poguessin estar executades. Aquest és l'escenari que ens ha transmès els tècnics de BIMSA i amb això treballem. Però bueno, en el cas de Balmes els hi podrem donar el dia 4 i a tot el detall, o més detall, no sé si tot, però més detall del que tenim en aquest moment. Molt bé. Si no hi ha cap més pregunta, passem al tercer punt, el d'obres del Turó Parc. Et sosteu. Sí. Gràcies. Posis aquí i comença. Com vostès saben, em sembla que ja ho han vist en algun altre consell de barri, els vam informar que al Turó Parc hi hauria obres. Ara el conseller els hi farà una mica de recordatori i ja de detall també de les fases de l'obra, que no sé si ho han vist en algun altre moment. El que per nosaltres és important destacar són dues qüestions que no són menors. Una, que intentem, o el projecte intenta, bona nit senyor, el projecte intenta recuperar la idea del Turó Parc com un parc dels històrics de la ciutat, i això vol dir tornar a posar a reposar molts dels elements vegetals però també ornamentals que tenien moltes dificultats per fer-se visibles en aquest moment. I de l'altra, una qüestió que genera polèmica i que en som plenament conscients, però que des del govern municipal s'intenta impulsar, que és la voluntat que aquest parc, doncs, en els últims anys ha estat molt o força freqüentat per persones que tenen tinència de gossos i que han comportat una sèrie de problemes al propi parc, que nosaltres volem resoldre d'una manera que faci les dues coses compatibles. Aquest parc, que per la pròpia ciutat té una importància rellevant, i de l'altra, el fet de que aquelles persones que tenen gossos els puguin tenir aquesta tinència, els hi pugui permetre un gaudi, no exactament en el Turó Parc, sinó, com veurem posteriorment, a la zona de piscines i esports. Però ara comencem per Turó Parc. Molt bé, gràcies. Bé, com deia el gerent, doncs la voluntat de tirar endavant les obres del Turó Parc, que com sabeu ja han començat el passat dia 30 d'octubre, doncs responen a una necessitat d'una tendència
de degradació de l'estat visual, però també d'elements que no eren visibles i que feien necessari doncs, una intervenció de rehabilitació que no de reforma integral del parc. Rehabilitació en el sentit de tornar a recuperar en la mesura del possible l'estat original del Turó Parc. En els últims anys, com podeu veure en aquesta diapositiva, doncs, per causes diverses, el verd del parc doncs, ha anat decaient. Hi ha hagut els arbres també són molt vells i això fa que tinguin doncs, unes deficiències que no tenen potser els arbres més joves i que també s'intervindrà sobre l'arbrat. Els elements vegetals com els elements arbustius, la pradera i els entapissats també han estat desgastats i que arriben a estar a un nivell irrecuperable mitjançant un simple manteniment, que per tant cal renovar-los, i el fet aquest de la manca de verd en molts d'aquests elements fa que hi hagi escorrentia i que la sorra vagi per al llac, cosa que també provoca uns problemes afegits en el llac, en element en el qual també s'intervindrà. El parc doncs, tenia un caràcter històric inicialment que pretenem recuperar amb tota una sèrie d'intervencions complementàries. Com deia el gerent, doncs, també clarificant els usos, és a dir, intentant fer-lo més d'ús més veïnal i no tant d'un ús exclusiu com en els últims temps s'estava donant pel que fa a la tinença d'animals de companyia. El parc també presenta un pendent continu i això fa que, com que té uns elements, uns camins amb sauló, doncs es generin una sèrie d'escorrenties doncs, que també fan incòmode el transitar dels visitants. Hi ha pocs elements de drenatge que agreugen aquestes situacions d'escorrentia. El llac té pèrdues importants d'aigua i les instal·lacions estan envellides i són poc eficients. I la xarxa de rec, com deia, elements aquests interns que no són tan visibles, com les boques de rec i altres instal·lacions de xarxa freàtica, doncs són irregulars, deficients, deteriorades i en les quals també s'intervindrà. Bé, com deia, les obres van començar el passat 30 d'octubre. La previsió és que durin 6 mesos, fins a l'abril del 2018. La inversió prevista són uns 800.000 euros i mentre es facin les intervencions que s'executaran per fases, no es tancarà el parc. Les fases, és a dir, vol dir que es començarà per una zona, en la següent fase la zona intervinguda inicialment s'inclourà dins l'àmbit de la següent zona i així successivament. De tal manera que això acabi coincidint amb l'obertura de l'àrea d'esbarjo de gossos 2 mesos abans d'acabar les obres del Turó Parc. Aquí, com hem dit, s'intervindrà sobre el llac amb el buidat del llac i el trasllat de la fauna que hi ha en unes ubicacions temporals, de tal manera que quan torni bé la làmina d'aigua, aquelles espècies autòctones hi retornaran. I també s'hi plantarà nova vegetació. S'impermeabilitzarà el baix per evitar les fuites, s'instal·laran noves bombes de recirculació de l'aigua i tots els elements de control de la qualitat de la làmina d'aigua. Com deia, també hi havia el tema de l'escorrentia i per tant s'intervindran aquests camins de sauló, s'hi posarà un sauló estabilitzat que és un sauló concret que fa que, no, que quan hi ha episodis de pluja no hi hagi aquesta escorrentia i en total es renovaran 3.000 metres quadrats de camins. La pradera doncs, també tindrà una intervenció, es renovaran arbustos, els 3.200 metres quadrats de pradera, es milloraran els sòls com dèiem, a causa d'aquests anys de desgast i deteriorament fa que han compactat tant el sòl que només amb el manteniment ordinari de parcs i jardins doncs, feien inviable que per molt que es plantessin noves plantes aquestes prosperessin. Es plantaran 1.800 nous arbusts
i plantes entapissants. Pel que fa a l'arbrat, doncs es plantaran 12 nous arbrats, 12 nous arbres, i es farà la poda i la neteja de 100 arbres. Com dèiem, també la intervenció en la xarxa de rec, un 20% de la xarxa està molt envellida i, per tant, s'intervindrà per renovar-la. S'instal·laran, com dèiem, noves boques de rec i es millorarà l'eficiència de l'aportació d'aigua de rec amb sistemes de control de la xarxa freàtica. També hi haurà una nova zona amb el teatret de Titelles, una zona en què estem treballant perquè hi hagi una programació contínua al llarg de l'any. La renovació dels jocs infantils, es canviaran nous i s'adequaran a la normativa i també es posaran nous elements d'exercici per a la gent gran. I també tot el mobiliari que s'ha anat degradant i també ha quedat desfasat pel que fa a la normativa es canviarà i s'adequarà per tal que tots els nous criteris estiguin en regla. I finalment hi haurà doncs, una senyalització a les entrades del parc que deixaran ben clar doncs, la voluntat de tenir nous usos i nous espais d'aquest parc. Aquí, finalment, passem un plànol de la intervenció. Com veiem, totes les zones grogues són els camins de sauló que es renovaran. Aquí, això és la zona del teatret, aquesta zona. Aquí hi hauria els aparells per l'exercici de la gent gran. Aquí és la nova zona d'esbarjo pels nens. I també es renovarà tot el que és el sol, bueno, substrat, no? Sí, el subsol. Bueno, el terra per on juguen els nens. I bueno, aquí la intervenció del llac també s'intervindrà i, com dèiem, es començarà per una zona, ara no, exactament no sabem quina. Bueno, la qüestió és que a poc s'aniran incorporant les diferents fases per tal que per tal de preservar-les i quan es faci la inauguració l'obertura de nou d'aquestes zones estiguin totes en les mateixes condicions i per tant no estiguin unes més degradades que les altres. I aquest seria tot sí. Bueno, esperem a que expliqui el gerent el projecte de l'àrea de gossos. Sí, és molt ràpid. Espera que canviem. Jo diria, per incorporar-ho, que la idea, deia abans el conseller Del Llano, el tema del teatret, la nostra idea és que hi hagi una programació, que no sigui una programació que vagi a la contra, per dir-ho d'alguna manera, del que s'està fent aquest dia, ja, avui en dia, en els parcs, sinó que complementi programacions que ja fem durant l'any i els hi doni un altre caire i un altre públic, objectiu, evidentment, l'espai de Titelles. I pel que fa a les obres, si no estic errat, crec que hem començat per la part del bas, del propi bas de la zona del llac, perquè és un element que estava molt malmès, que tenia moltes fuites, i això ens ha de permetre posteriorment entomar la resta de les fases fins a tots els elements que ha comentat el conseller. Pel que fa a l'àrea de gossos, en el cas del Turoparc, l'àrea de gossos existent, la previsió és mantenir-la, no eliminar-la, tot i que la idea és que l'àrea d'esbarjo de gossos, per tant, l'àrea de, per entendre'ns, el pipicant del Turoparc, aquell que està separat, aquell no s'eliminaria i incorporaríem un de nou a l'àmbit de piscines i esports, el que seria entre Ganduixer i Bori Fontestà. Allà hi hauria una àrea d'uns 1.000 metres quadrats que seria l'àrea d'esbarjo. Allà el que ara molts propietaris fan a la zona de la Pradera tindrien aquell espai específic i que a més incorporaria elements
elements molt, molt adequats, diguem-ne, perquè els propis gossos i els seus propietaris en puguin fer el millor gaudi possible. Què he fet? No, és un PDF. Però on està aquí, aquest, no? No, no és tancat. Perdoneu, eh? Que m'he liado. És aquest, no? Esteu situats, eh? Can Duixer, Bor i Fontestà, piscines i esports. A la banda, que és la continuació entre el final de Can Duixer, en aquell tram, en aquella cantonada, i Bor i Fontestà, s'ubica, tot i que no es veu massa bé, la veritat és que no el sé. Espera. Estem parlant d'aquesta zona. Segurament al fons els hi costarà una mica, eh? Però la idea és que en aquesta zona, Bor i Fontestà, Can Duixer, s'ubiqui en tot aquest àmbit, aquesta àrea d'esbarjo de gossos, en aquesta àrea ballada i per tant diferenciada de la resta del parc, serà un espai dedicat als propis gossos, als propis animals de companyia. Aquí es veu una mica millor, ja en detall. La idea és que s'implanti en una zona que no malmeti els propis camins que ja tenia la pròpia àrea de piscines i esports, sinó que s'hi incorpori i els hi doni una certa diferenciació entre el que és les pròpies persones, els propis caminants o gent que ve allà d'estada i els gossos i els seus propietaris. S'incorporen. Aquí hi ha el detall. Si algú vol conèixer-ho, sí, després en tot cas ja acabem molt ràpid. El detall dels elements que s'incorporen. Evidentment es millora el tema arbori per donar-li una idea d'estada més confortable, però també s'incorporen elements perquè els animals puguin fer les activitats, diguem-ne, d'esport, no? Aquí hi ha algunes, aquí s'està veient, són aquests túnels que poden passar per sota, bueno, activitats que des de l'àrea de responsable de l'Ajuntament, doncs ja s'estan ubicant a molts barris de la nostra ciutat i que es demostren per l'ús quotidià que són els que tant els propietaris com els propis gossos doncs veuen com un element positiu, no? S'està veient aquí, no? El pas per sota d'aquest túnel, en el cas de l'altre àmbit, un sorral en què també poden fer jocs. La veritat és que jo, em perdonaran, jo no sóc tinent de gossos i per tant em costa exactament quins són els que poden fer. És un espai similar al que tenim en molts altres àmbits de la ciutat, absolutament. Bueno, aquí és una altra de les possibilitats que tenen de fer salts, de saltar, de passar per dintre, per sota fora. Insisteixo, perdoni'm els que tinguin gos, que segurament estaré dient una mica una rocada, però no en sé més. D'aquest tema segur, els asseguro que en sé el que sé. La idea és que hi hagi un espai específic d'entrada diferenciat que ens permeti que la convivència entre l'àrea de gossos i la resta de la zona de piscines i esports doncs sigui prou agradable. Aquesta valla que els hi referenciava ara fa un moment respecte a la zona de passeig i per la part, diguem-ne, des del carrer, que pugui tenir una entrada i sortida diferenciada, que la convivència doncs sigui el més fàcil possible, tot i que tots sabem doncs, que al final l'acumulació sempre significa possibilitats que hi hagi doncs algun element de conflicte. Aquí estem veient, sincerament... Bueno, és més detall del que els estem comentant. Aquest és l'àmbit que està tocant just a la cantonada entre Can Duixer i Bor i Fontestà, el xamfrà, doncs on estan ubicats cada un dels elements que els he anat detallant. En algun cas me n'hauré deixat algun. Aquesta idea de la valla longitudinal que jo els hi deia, que està situada en el propi, en el que és el contacte entre el camí i la zona del propi gos. La tanca, ara no recordo, perquè és una tanca de 1,80, si no estic equivocat. Els hi dic de memòria, potser no és 1,80, són 2 metres, però la idea és que sigui una tanca prou alta perquè doncs, qui vulgui anar a l'àrea de gossos
ho pugui fer, però evidentment amb la idea de que això que ens ha passat a alguna altra zona d'animals de companyia en el districte, en aquest cas aquí a Senyer, doncs no sigui el cas, i diferenciem molt els usos, intentem que així sigui. Són més detalls. També és veritat que el dibuix tampoc ajuda molt, segurament en el fons els hi costa de seguir-ho. Són dibuixos bàsicament tècnics, que el que ens permet és conèixer cada un dels elements, tornem al mateix, els mateixos detalls. El que hem estat fent és començar des de la banda, diguem-ne, més central de Bori Fontestà i anar pujant Ganduxer fins a l'entrada de Ganduxer, la que fan servir avui en dia, doncs tots els que volen fer servir el parc abans de Gregori Taumaturg. Segueixen el mateix, jo crec que aquesta sí que la conec bé. La idea és el que els hi dic, una voluntat clara de diferenciar l'àrea de gossos, l'àrea d'esbarjo dels gossos, de l'àrea, diguem-ne, de coexistència amb la resta de vianants, perdó, de gent de ciutadans. Estem parlant de, no arriba a 1.000 metres quadrats, 900 i pico, si no estic equivocat, que és comparable al que estem plantejant a bona part dels parcs o d'àmbits de la ciutat que ho estem situant. La idea no és que n'hi hagi només un, sinó que ara hem posat, en aquest cas, un aquí, també hi haurà, després, si no els hi podem comentar, altres espais en què, no, tot i no ser una àrea de gossos, hi haurà petits espais a horaris concrets en què, en la resta de barris del districte, el gos pugui tenir una preponderància respecte al ciutadà. Per tant, el que s'està fent és una gradació de possibilitats perquè aquesta tinença, l'altre dia en donaven una dada, que si no estic equivocat o no m'erro, estem parlant que un 17%, diguem-ne, dels ciutadans de Barcelona tenen tinença d'algun animal. Això és una dada molt, molt gran, molt alta, no només gos, d'altres tipus d'animals també. Per tant, la voluntat per part del govern de que hi hagi el màxim d'espais també per aquests animals, però amb coexistència amb el peató, en el cas possible, en el ciutadà i en el cas que els comentava abans el conseller del Turó Parc, un espai emblemàtic de la ciutat, un espai històric i un espai que creiem que hem de buscar la manera de tornar-lo a ennoblir en la mesura de les nostres possibilitats. Aquestes noves àrees d'ús compartit que s'estan definint als diferents barris de la ciutat. Són àrees d'ús compartit, vol dir que tant poden ser usades per persones vianants com per persones amb propietat amb animals de companyia en hores convingudes de matí i vespre. Serà un ús preferent per aquestes persones amb els animals de companyia. I aquestes àrees d'ús compartit tindran un reforç pel que fa a la neteja. Tot això s'està treballant i a part anirà acompanyat també amb tot el tema de vigilància, que tots els animals tinguin microxip. També s'està treballant amb un carnet de tinença responsable, per tal que doncs, els conflictes entre els diferents usos de l'espai públic que actualment genera doncs, la tinença d'animals de companyia doncs, es vagin minimitzant. Aquesta nova àrea de gossos el que incorpora i són una sèrie de comoditats. Unes comoditats pel que fa als propietaris: hi haurà bancs per poder seure, hi haurà uns arbres que faran ombra en cas de l'estiu, també hi ha aquests jocs d'habilitat i d'amagatall pels animals, que són elements que reivindiquen doncs, les entitats que promouen una tinença cívica dels animals de companyia, i també incorpora doncs, aquesta entrada que és doble i que el que permet és que doncs, quan s'accedeix a aquesta àrea de gossos, d'esbarjo de gossos, doncs no surtin pitant els animals. És a dir, hi ha una doble tanca que això permet que s'evitin fugues indesitjades dels animals de companyia. I també hi haurà la tanca amb una mínima opacitat cap a l'exterior per tal d'evitar doncs, conflictes diversos. El tema del calendari, perdonin que me l'he oblidat, anar veient pàgines al final.
I l'he deixat, malgrat que posa que començaven les obres al setembre, i com ens deien abans amb el tema del carrer Balmes, doncs en aquest cas tampoc no és exacte, com bé saben, perquè estem al mes de novembre i encara no les hem encetat. Per tant, anem amb retard. La idea és començar-les en les properes setmanes amb una intenció clara, que és que aquesta àrea d'esbarjo de gossos entri en funcionament abans que el Turó Parc hagi avançat prou les obres, perquè la zona, per exemple, la Pradera, que és un espai molt utilitzat pels gossos, doncs ja tinguin un espai alternatiu que puguin fer servir. Aquest és l'objectiu. Si complim aquest nou calendari, doncs ens situaríem que al mes de febrer, principis de març, hauríem d'haver acabat aquestes obres i haver-ho posat en marxa, i ens hauria de permetre que de manera progressiva i també amb ajuda d'informadors en l'àmbit del Turó Parc, doncs anem fent que els tinents de gossos doncs vagin passant de manera el més normalitzada possible cap a la zona de Can Duixer, vora i Fontestà, de piscines i esports. Aquest és l'objectiu, i amb aquest escenari treballem. Perdonin que m'ho he oblidat abans. La moratòria acabava l'1 de gener. Si vols comentar altres coses? Primer comento unes quantes coses, després podem comentar en plano. Perquè tal com amb la presentació que vau fer el mes d'abril, crec que era, vam dir algunes coses, sobretot els gossos també, sobretot el de les obres del Turó Parc, que amb els plànols que després ens vau enviar no estan canviat. Sobretot els desaigües, no ho havia especificat. Amb els plànols tampoc diu de rebaixar la terra de la Pradera, de on es posarà la gespa. Hi ha moltes coses que... Bueno, hi ha 400 pàgines, jo m'ho he llegit de dalt a baix quasi tot, i hi ha moltes coses que no diu. O sigui, no sé si es té en compte o no es té en compte. O sigui, ara podem comentar-ho o preguntar-ho a l'empresa que ho fa. Bueno, intento anar ràpid, si no es farà molt tard. Primer, sobre els arbres. Els plànols, aquí el projecte... Turó Parc, eh? Sí, Turó Parc. Tot això, Turó Parc. Bueno, després puc parlar de Pau Casals, però Turó Parc. El plano, el projecte, vaja, amb els planos que tenim, per un costat diu que eliminaran 15 arbres. 15 arbres que estan malalts i tal. I a l'hora de plantar només en plantaran 12. Dic, hi ha un error aquí, suposo. No. No necessàriament. Bueno, si diem, sembla, aquí també ho diu el projecte, sembla que ho he dit, es té que recuperar el esplendor que tenia fa uns quants anys amb el parc històric, Què hem de fer? Els arbres, en aquests últims anys han desaparegut uns 60 arbres, dels quals alguns emblemàtics, i alguns ja fa 7 o 8 anys i no han sigut replantats. Vull dir, 12 arbres és ridícul. Ridícul. I qual diu que... Bueno, diu que això, en tallaran 15, a part que podaran, em sembla molt bé, hi ha uns plataners que són massa grans, es tenen que podar, aquests són els únics que no es moren, però no diu res. I quan diu el tipus d'arbres... Pateixen també. No, els plataners l'aguanten, no se va mort cap. En canvi, aquí no posa res de pins del garrofer que teníem centenari, tampoc posa res. Vull dir, no sé quins els tipus d'arbres que posaran. També diuen els que estan malalts, que són els roures. El roure és un arbre que no està envellit, perquè un roure pot viure 400 anys. No? En canvi, diu que en posaran 3 quan hem comptabilitzat almenys 10 malalts. Vull dir que és una mica incoherent el que veiem aquí. Vull dir, si és veritat que ho faran o ho aniran canviant sobre la marxa. El que no... Per cert, també al redador del parc, des que s'obren a les 10, també els gossos passegen per les ceres del redador, també s'han mort molts arbres. Em sembla que en falten uns 7. 7 arbres que també han desaparegut. Suposo que també... No, Fernando Cuelló, Josep Beltrán i Pérez Cabrero. En total, el que és les aceres del redador, crec que falten uns 7. Alguns encara tenen la rep, perquè primer es tallen, suposo que a l'hivern els plantaran, suposo. Suposo. Tema arbres, ja està. Teatret, del teatre. Els veïns, històricament, hi era, i ho volen, però tampoc ho volen ballat. I tampoc volen que la gestió ho porti una empresa privada. Llavors podíem arribar a un acord que des de l'Associació de Veïns se n'encarregués de gestionar el teatret.
El teatre no volem que sigui només teatre, també es pugui fer concerts o xerrades o qualsevol altra activitat cultural. Jo crec que especificant una ordenança d'usos del teatret o d'aquell espai, però ballat. Per què ballat? Per cobrar entrada. Però els plànols ve ballat. Els plànols ve ballat. També vam dir, crec que aquella vegada, també vam dir que la plataforma del teatret de fusta és un error. Un lloc públic, una cosa de fusta, no hi ha manteniment després. Què passarà? Els 4 o 5 anys es té que donar a canviar. També una cosa que no hi havia previst rampa aquella plataforma. Perquè, clar, un crio va, té anomalia com pujarà. I quan fa una cosa pública, amb la rampa es té que pensar. No està pensat. I això, una cosa que quan estigui acabat o quan ja estigui acabant, ho plantejarem a la gerència de fer una custòdia. Hi ha veïns que volen fer això del parque i altres que volien fer del teatret. Vull dir, intentar, sabem que... Home, del parque em sembla una mica... Bueno, una custòdia compartida o pots... Del teatre en podem parlar. No, i per què no del parque? Per què no del parque? És que, perdoni, és que amb aquests últims... L'última reforma fa 15 anys. Fa 15 anys ja vam patir les reformes amb incompetència de qui ho feia. Vull dir, estàvem allà conscients i veient-ho i diguéssim, bueno... No els van fer cas. Vale. Per cert, ara estan les aceres, els arbres de les aceres estan posant plantes. Ho han ballat, sí, per posar plantes, però ja estan regant a mà. Quan fa 15 anys tenen la instal·lació feta del rec automàtic, però no s'ha fet servir mai. Els tubos estan passats i en canvi no s'ha fet servir mai. També el projecte tampoc diu, veritat, del rec a la zona del parc, que hi ha rec automàtic i puestos que no n'hi ha. Es farà rec automàtic a tot arreu? No està previst. No. Jo ho he estat llegint, ho he estat mirant-ho i no ho he vist. Això, clar, jo crec que el rec automàtic és el millor, no? No ara que tenen que anar amb la manguera. A part del temps, el temps que es gasta més aigua del compte. I preguntin-ho dels arbres que estan plantant ara plantes. Quan treguin la rec, que ara hi ha de protecció, hi ha gent que cura les plantes, a que traguin la red, els gossos, les bicicletes, tornaran a trepitjar-ho. Facin, ja que es gasten diners, facin una tarima metàl·lica, com hi ha en alguns puestos, de 50 centímetres, que ja els gossos pixen el ferro, ja no pugen, ja no parquen les bicicletes a sobre, ja no passen els cotxes per sobre, les motos. Vull dir, és intentar estorbiar diners de futur. Intentar el parque, perquè si no m'enrotllo i no acabo mai. Bueno, lo de les plagues ja ho vam denunciar fa un parell d'anys. Plagues. Lo de rates ho vam tindre que denunciar nosaltres, però també alguns arbres que tenen plagues, com és els roures, i que no s'ha tratat. No l'han tratat, vull dir, és una cosa molt simple de tratar les plagues. I les magnòlies, què passa? Els magnòlies estan morts, es tenen que canviar, i tampoc ve especificat aquí. No crec que es puguin recuperar. Jo he preguntat, no, es tenen que plantar nous. Uns arbres que eren fantàstics, eren maquíssims, ara estan morts. Què pensen fer amb això? Deixar-los morts o posar-los nous? Es poden recuperar? Pregunto. Ah, sí, lo dels jocs infantils. Els plànols marquen que posaran un aparell nou, un. Un aparell nou. Suposo que la zona de menys de 5 anys també l'arreglaran. Però és que si vostès, que crec que van fer-ho temps enrere, van posar unes persones per fer quins eren els usos del parc. No sé si aquest informe els hi ha arribat o no. Pues, és que aquella zona infantil és insuficient. Hi ha altres barris que tenen uns parcs molt més, espai infantil molt més gran que aquell. I hi ha molts nanos, no només és un barri de gent gran, hi ha molts nanos. No sé si els informes que fan no serveixen per res o no se'ls miren, perquè comprovi-ho, vagin un dissabte o un diumenge o un dia per la tarda, a l'hivern no, quan fa més bon temps, i de 5 a 8 no sé cap de criatures que hi ha. Per cert també que a la zona aquesta infantil és on es podria posar el dels barjos per la gent gran. Hi ha una zona perquè posar-ho, o ho voleu posar, davant de la cavallerissa, allà quan es vol fer concert de Pau Casals, allà no hi cabrà. Posar a l'escenari i posar les cadires. En canvi, a la zona infantil hi ha espai. Hi ha un espai suficient per posar-ho. Això també
es tindria que mirar. Sí, per ser les cavallerisses, bueno, també les estàtues, les cavallerisses, històricament no estaven així. Era gespa i es veien. Ara, si aneu, veureu que tot és un rosal que fa que, per veure-ho, és que enfilar-te, no es veuen. I, cuidado, i és unes estàtues molt maques, són de l'any 29, i no es veuen, no llueixen. També abans tenien llum, i no sé per què hi ha l'aigua funcionant, i netegeu l'aigua, i les canvieu per si no veu ningú. És un gasto d'aigua i de diners, que és una tonteria, perquè no veu ningú que hi ha una mica d'aigua. No se sent el soroll. Vull dir, no sé qui s'encarrega d'això, però és incoherent, incoherent. I sobretot, si ho volen recuperar, tenim que recuperar és que es vegi només la gespa, perquè es vegin els cavalls. És que ara no es veuen. I històricament, que tenim fotografies, era així, com és ara no. També hi ha l'estàtua que tenim a la Pedrera, que és la vella implantada, que té una tarima de ciment. Però clar, amb els anys d'anar posant terra, aquesta tarima està a 12 centímetres per sobre, per sota. Digue-li que li podem fer arribar, farem arribar el PowerPoint, no pateixis. Clar, perquè han anat replantant. Ara, aquí també els planos no diu que s'enduran, no sé, 3.000 metres cúbics de terra, no ho diu. Perquè, clar, si volem recuperar l'alçada... Però, molt bé, vam fer una sessió fa temps, ara, com que han començat les obres, hem explicat una mica un resum. Jo explico perquè després ho feu un seguiment. Sí. Feu un seguiment, sí, i ens ho fan bé o no. Vam fer l'altra vegada vam estar fent un seguiment nosaltres i no ho fèiem bé, i al final van donar la raó. Tot això que comentes, també com en Balmes hi ha hagut un període d'exposició pública que podies haver... Si no ho has fet... Bueno, perdona, però també vau dir que faria alguna presentació quan una vegada estigués... El que vau ensenyar va ser un avantprojecte. Quan estigués el projecte acabat, faria una presentació. Era el projecte, el que passa que per el que sigui s'ha anat endarrerint, però era el que estava previst. El que passa que ara, com que comencen les obres, ho tornem a comentar. Ja ens ho anirem trobant. Perquè l'altra vegada va passar el mateix. Vull dir, va passar el mateix que a cap de 6 mesos van tindre que gastar un altre milió d'altres diners per poder fer el muro de pedra del redador, perquè si no tota l'aigua anava fora. I això ho dèiem quan estàvem a les obres. Fem una cosa, enviem tot el que et preocupa i ho transmetrem perquè ho tinguin present. Suposo que quan es fan unes obres hi ha algú que fa un seguiment. En aquella sessió tot el que vas comentar, les mateixes o semblants. Semblants. I per tant... Sobre el gos i no va fer cas. Bueno, però és que acaben de començar les obres. No, el dels gossos no s'ha començat, però els plànols, jo tinc els plànols, no s'ha ratificat res. Lo de les escales noves, és una tonteria. Quan tenen les escales... Ja vam dir que no es podia fer més grossa perquè no es podia fer més grossa, perquè no hi ha diners. I per tant, es pot fer més grossa, estalvien diners. Perquè les escales ja estan fetes. Aquests diners que hi ha a les escales es poden evitar. Bueno, és pensar una mica. Fem una cosa, envia'ns tot el que et preocupa i ho transmetrem pertinentment i intentarem fer un seguiment. Però això ja, projecte, ja ho va rebre a Parcs i Jardins. En tot cas, que hi ha un projecte aprovat i aquest projecte és el que es portarà a la pràctica. Vostè ha detectat tota una sèrie de coses, jo no li rebataré ni una. Hi ha algunes que jo tampoc les entenc. No li rebataré ni una. Hi ha algunes que no les entenc. No és que jo no les entengui, és que, evidentment, l'Ajuntament de Barcelona té molts tècnics, molts d'ells experts, grans coneixedors de la ciutat. Bueno, es poden equivocar segurament, perquè fan coses i el que fa coses s'equivoca. El que no en fa res no s'equivoca mai. Però el que li vull dir amb això és que el projecte està aprovat, conegut, jo no tinc el detall que li deia el conseller ara mateix, però en tot cas en aquest moment està en fase d'execució. El que no estigui dintre del projecte, ja li dic jo, que si no és una de les coses, si és una de les coses que vostè estava detallant ara mateix, no apareixeran, és evident, perquè el projecte s'ha de complir amb la seva extensió i amb la seva determinació, amb les coses que apareixen i les que no apareixen, amb els objectius que es van plantejar i que s'han presentat diferents vegades i aquells que també tenen a veure amb la diferenciació respecte al tema dels gossos a l'àmbit de piscines i esports. Però aquelles coses que no apareguin, ja li dic jo, que el lògic i el normal és que no apareguin. Jo només li diré una cosa.
Jo, en el tema dels arbres, si s'han de ser 12 o ser 15, sincerament, no tinc criteri, com li he dit anteriorment. Hi ha uns tècnics que han determinat que pels objectius que es van marcar, i que són uns objectius paisatgístics, però també, diguem, de gaudi ciutadà, doncs han d'haver una sèrie d'arbres i no n'han d'haver d'altres. Si em pregunta a mi si això és adequat o no és adequat, jo ho diré com a ciutadà, però per això tenim gent experta en cada una de les institucions i són ells els que ho corroboren i són els que ho firmen i els que ho porten a la pràctica. Esperarem dintre de 6 mesos, quan estigui fet, si vostè creu que no ha estat fet suficientment bé respecte al projecte, evidentment podrem discutir el que consideri. Aquelles coses que no estaven en el projecte en aquest punt en el que estem ja no es poden incorporar. Les tramitacions administratives és el que tenen, per tots. Fa uns 8 anys vam fer la correspondent petició, bueno, un arbre mora, estic a Plata Mata, que ara temps, el període, que és un període segon tipus d'arbre, vale, tenim la carta de l'Ajuntament, ha passat 8 anys, ha anat morint arbre, no m'ha parlat d'això, hi ha algú que no... Jo? Jo fa 8 anys, jo, bueno, no li puc respondre. Ara està a la responsa de les obres. El llac s'ha anat els peixos, diuen, suposo que tornaran. Sí, ho ha dit. Sí, no, és que l'explico. L'altra vegada que van buidar el llac no van tornar, no es van posar. Van dir que ser els veïns que van pagar i van posar els peixos. Bueno. L'altra cosa, ara actualment hi ha aquests peixos, s'han tret, s'han endut les anufes, els arrels, conservar-los amb l'altra banda, i ara actualment estan traient el que queda de la terra, i està allà un sac, amb pala, pic i pala. Dic, ja, si fan pic i pala, com estan fent ara? Bueno, ja sabem que l'Ajuntament ho fa tot malament i no agrada a ningú. Fem això. Envia'ns tot el que et preocupa i el que es pugui incorporar dins del projecte s'incorpora, i el que no, pues, haurà de ser dins de les fases de manteniment posteriors que es facin al parc. Hi ha alguna altra qüestió sobre... No, només voy muy rápida, solo dos cosas. A ver, una, ¿com ho harán per evitar que los perros entren al parque? Porque yo lo veo prácticamente imposible. Como no pongan a alguien fijo o un teléfono para denunciar, a mí me encantan los perros, ¿eh? Le digo, yo no tengo perro por diferentes motivos, pero los perros me encantan, pero ¿cómo harán? Y segundo, con los 800.000 euros no tienen ni para empezar, eso se lo digo yo. ¿Cómo van a hacer? ¿Volverán a hacerlo todo a medias como en su día? Porque con este dinero le digo yo que no hay. Bueno, el tema de la valoración económica, evidentemente, igual que le decía el señor anteriormente, son los técnicos los que han hecho esa valoración, el coste que tiene la renovación que se presenta, con las condiciones que se presentan y con los objetivos que hemos comentado. Si es suficiente o no, entendemos que este es el presupuesto que se hizo y este es el que se necesita. En toda la extensión, bueno, aquí depende también un poco de las expectativas de cada uno de nosotros, ¿no? ¿Qué es lo que esperamos que sea el Turopark? Yo le he dicho, la voluntad del ayuntamiento, yo en ese momento no estaba en la gerencia, pero lo que me transmitieron es volver a recuperar el espíritu que el Turopark, como el parque histórico, ha tenido, con las características que hemos incorporado de unas áreas que evidentemente en su momento pues no eran, digamos, tanta necesidad como ahora, ¿no? El área para la parte infantil y el área para de gente mayor, ¿no? Y otras cosas. Pero la idea, evidentemente, es conseguir que recupere ese espíritu y ese ambiente. También es verdad que todos los que han vivido allí durante muchos años, cada uno tenemos nuestro recuerdo de lo que ha sido el Turopark, y seguramente sobre ese recuerdo no podemos construir lo que puede ser el futuro. Pero es evidente que el objetivo es el que yo le comento. Y por lo que respecta al tema de los perros, tiene usted toda la razón. La verdad es que no va a ser fácil. Somos conscientes, porque ya cuando se hizo la presentación a los medios, pues hubo una cierta contestación por parte de una parte de los usuarios del parque, del Turopark, perdón, que bueno, pues que no mostraban especial satisfacción por esta decisión, pero la voluntad es que de manera
civilizada, si me permite la expresión, que no, seguramente no es lo más exacta posible, sino ayudándoles con información, con gente allí presente durante los primeros meses, con la idea de decir, oiga, aquello que ha estado haciendo aquí en estas condiciones, pues ha cambiado y tiene que pasarlo a la zona que les comentábamos de piscinas y deportes. Somos conscientes que no será ni fácil ni inmediato, pero trabajaremos para conseguirlo. Y en el momento en que veamos que no estamos consiguiéndolo, evidentemente también algún tipo de presión, digamos, más punitiva, seguramente, esperemos que no, pero seguramente tendrá que llegar. Lo que sí que es cierto es que tenemos que todos ser conscientes de aquellos espacios en los que podemos y no podemos estar, ¿no? Esperemos que las personas que son propietarios de perros pues lo incorporen y en la medida de lo posible lo acepten, a pesar de que evidentemente en este momento pues ellos seguramente están mucho más cómodos pudiendo dejar al perro libre en todo el Turopark que en la zona más reducida respecto al Turopark, sin duda, de piscinas y deportes. Pero el objetivo tiene que ser ese, que vayan pasando al espacio específico de piscinas y deportes. Haremos todo lo que esté en nuestra mano para irlo consiguiendo. Sí que es verdad que también dependerá un poco de la voluntad de los propietarios, porque si no, 24 horas o las horas de apertura del parque, alguien más o menos fijo allí, será imposible. Eso somos todos conscientes. Sí, ara després, sí. Sí. Hola, em dic Jaume. Jo volia fer una pregunta al marge del Turopark, sinó una pregunta de tipus ja més generalista dintre de l'apartat de preguntes del final de la xerrada. Acabem el tema del Turopark, sisplau. Ah, sí. Disculpa, doncs llavors m'espero sí. Bueno, hi ha més preguntes del Turopark? Sí, hi ha un parell, no? No sé si vostè. Sí, jo volia parlar. A veure, jo no tinc comptabilitzat el número d'arbres que s'han perdut, com aquest senyor que veig que té molt ben comptabilitzat, però sí que m'ha sorprès a la presentació realment que veia que la reposició d'arbres era molt petita respecte a el que aparentment s'ha perdut. O sigui, realment jo conec el parc des de fa molts anys, des de tota la vida, no? He estat aquí, i realment doncs, en els últims anys s'han perdut molts arbres. També vaig estar quan es va presentar l'avantprojecte d'aquest i realment, bueno, aquest senyor veig que és un gran coneixedor del tema, en aquell moment també vaig veure que va parlar sobre això i va donar una sèrie d'explicacions i els tècnics que estaven en aquell moment li van reconèixer una sèrie de coses que ens sorprèn que ara no s'hagin tingut en compte, perquè ells estaven d'acord i inclús van dir, no sé si li van demanar, que el tindrien present i que li demanarien ajut per al seu coneixement sobre els arbres i la pèrdua i tot això. Vull dir, jo crec que val la pena recuperar doncs, no el que hi havia, sinó el que ha sigut històricament aquest parc, i sí que un dels factors que també es va reconèixer el problema del parc era el principal problema era els gossos. O sigui, els gossos han sigut els que ha fet que molts d'aquests arbres s'hagin mort i moltes d'aquestes plantes s'hagin mort. Jo el que he comentat, potser no m'he expressat correctament, el que vull dir és que el projecte té aquests objectius que els hi hem comentat i, per tant, la idea del parc com a tal és un parc que des del punt de vista paisatgístic, hi ha persones expertes en l'àmbit de parcs i jardins justament amb aquest tema, intentant aprendre dels grans paisatgistes de principis de segle XX de la ciutat, i el que volen és recuperar absolutament aquest esperit. Jo el que entenc, i ara m'estoy metiendo donde no me llaman, no tengo ni idea, segurament aquí hauria d'haver el tècnic de parcs i jardins perquè contestés, que segur que ho faria 100.000 vegades millor que jo. Però en l'evolució dels anys s'han anat incorporant espècies, s'han anat incorporant elements que en l'origen, dic jo, insisteixo, sense conèixer-ho, segurament no eren tan presents o no estaven tan visibles. La idea és aquesta i aquest és el projecte. S'ha pogut establir amb els diferents moments en què ens hem anat trobant. Jo, com que no sóc expert en parcs i jardins ni tampoc en gossos, segurament tinc alguna virtut, però no aquestes, els diria que l'objectiu és aquest. En tot cas, com que no ha vingut la persona experta i nosaltres no serem qui contestarem, perquè per molt que ho intentem, serà un debat que, almenys per la meva part, diguem-ne tècnicament, serà molt dolent, el que el conseller els ha comentat és això, aquesta idea de recuperar aquest esperit inicial, aquest esperit del Turopark
de principis del segle XX, quantes espècies, amb quina quantitat i de quina manera, evidentment, els insisteixo, hi ha uns experts que són els que han pres aquesta decisió i tenen un raonament que jo desconec perquè no és ni el meu coneixement ni la meva especialització, però els hi transmetrem una vegada més. Però jo insisteixo, no vull generar expectatives que no podrem complir. El projecte està aprovat, el projecte està licitat i el projecte està en execució. Podrem fer molt petits ajustos, però allò que no hi sigui, difícilment o molt difícilment. I respecte al mobiliari, els actuals bancs que hi ha són molt incòmodes. Vull dir que, sisplau, que els provin abans de seure, perquè tenen una barandilla dalt, tenen sobresurt una cosa aquí dalt que quan te tires enrere se't clava a l'esquena. Vull dir, els que hi ha actualment, durant aquests anys, hem tingut uns bancs super incòmodes. O sigui que, sisplau, que abans de posar un mobiliari, que el provin, que se sentin i que vegin que sigui mínimament còmode, no? Hi ha alguna altra qüestió d'aquest? El Fran volia dir una altra cosa. Sí, sí. És que si no, no et senten. Sí, sí. És que el Pipicán actual, els plànols no hi són. No? Vull dir, no el treuen, però el modifiquen, l'impermeabilitzen. Però clar, llavors, igualment, l'àcid de dos gossos es filtrarà i anirà fent malbé les plantes. Vull dir, clar, si es manté, es tindria que fer una previsió per intentar salvar algunes plantes. I també ho vaig comentar-ho a la zona del DIR, on anirà la zona d'esbarjo pels gossos, els arbres. Alguns arbres no, que resisteixen, però altres tindrien que tindre protecció. Un aro metàl·lic de protecció. Els nous, eh? Els que dius nous, els que s'incorporen. No, s'incorporen o que ja hi són. Ja tenen. No són tots els arbres que moren, alguns no, veus que, no, ja que resisteixen. Sí, o sigui, aquestes noves àrees no tenen res a veure amb les que s'han fet fins ara. Bueno, però hi ha pins allà, m'assembla. Sí, però pins... tenen uns elements de protecció. De protecció. Sí. Sí, si voleu ensenyar el plano aquest dels gossos, explicaré lo de les escales. Fer un element nou d'escales representa que, sobretot a l'estiu, un nou element més de botelló. No sé si ara sabeu que ja hi ha unes escales grans. I què passa? Sabeu el que passa un fi de setmana? Hi ha botelló. Pues, si la zona del baix dels gossos s'allargués fins a aquestes escales, ens estorbien a obrir. Tenien un element allà, hi ha un element fix que ho incorporo, que ho feien més difícil. Però igualment hi ha un camí suficient per arribar fins allà. Just i t'estorbies les escales. Més escales, més botelló. Bueno. Jo en el temps... No dic que també, no. També... En el tema de la zona de Pipicán, desconec si en aquest cas, ara, amb aquest projecte, s'incorporava el tema de l'estanquitat, de les terres, però aquest sí que és un element que es va fent de manera sostinguda per part de Parcs i Jardins quan veuen que hi ha un espai que s'ha degradat. En aquest, no sé si estava previst o no, insisteixo, però sempre que s'ha d'arribar a aquesta conclusió, Parcs i Jardins fa ja de manera automàtica, per dir-ho d'alguna manera, un manteniment, no dic a tota la ciutat, on t'estic dient en aquest i ara, t'estic dient de manera automàtica. Els hi transmetrem perquè si no estava previst, doncs ja que hi són, doncs que intentin, dintre de la partida que correspongui, fer aquest manteniment de la zona de Pipicán de Pérez Cabrero. D'acord. Molt bé, si no hi ha més qüestions d'aquest assumpte, podem passar a l'últim de preguntes. Sí? Ha marxat? Vaja. Bueno, a veure, l'escola d'Infant Jesús, hi ha dues preguntes del bus de barri, Ignasi Casals, Joan López. Tots? Sí, ah. Sí. Sí. Ara que s'ha parlat de riu bus, de bus, per vindre aquí, per exemple, des de la 37 fins a peu, no hi ha bus, no hi ha bus, i per anar al cap. I no sé com curarà properament el projecte per estudiar-lo, per fer un bus de barri, un bus petit. Bueno, aquest... Ja sabem que la fa poca gent,
però és una cosa de, diguéssim, d'ús, vull dir, sigui rentable o no, és indiferent. Ja tenim el 113, que va demanar de pedales, que podrà fer molt poca gent. En canvi, hi és, vull dir, perquè aquí que pagui, paguem impostos alts, no tenim aquest servei. Bueno. Aquesta qüestió ja l'hem comentat diverses vegades. Des del districte hem fet totes les gestions agudes i per haver a l'àrea de mobilitat, i hem insistit reiteradament, creiem que hi ha una necessitat que s'ha d'omplir, així ens ho han manifestat el CAP Adrià i l'Hospital Plató, que ens han fet unes cartes que hem transmès a l'àrea de mobilitat, hem fet unes enquestes al CAP i al CAP Adrià i a l'Hospital Plató per veure el flux de persones que hi van, d'on venen, per tenir elements que ens demanaven com a necessaris a l'hora de dir el recorregut. Què més hem fet? Hem demanat els recorreguts, perdó, de l'àmbit del Galvany i del Ferró, perquè són dos àmbits que ens demanen el bus de barri. Evidentment, posar dos busos de barri no els podrem posar, i ara l'àrea de mobilitat té sobre la taula tots aquests elements, els dos recorreguts, i la previsió és que s'acabi d'implantar la fase 5 de la xarxa bus per veure quines redundàncies de servei hi ha en l'ús dels autobusos, quins forats reals hi ha, malgrat que constatem que n'hi ha un aquí a l'àmbit de Galvany-Ferró, i a partir d'aquí comença a estudiar efectivament tot el sistema de bus de barri de la ciutat, perquè ara mateix hi ha molts barris, no només Galvany, que demana bus de barri, i també volem remarcar que amb aquesta nova cinquena fase no s'ha posat cap nou bus de barri. Les noves línies que s'han posat de bus de barri han estat per donar servei a zones que quedaven desconnectades de la xarxa d'autobús, que abans no ho estaven. És a dir, que amb la nova xarxa potser han quedat unes zones aïllades que s'han de complementar amb una nova línia de bus de barri que abans sí que donava servei a la línia convencional. A part d'això, no s'ha posat cap línia de bus de barri de recorregut nou. I és, un cop acabi aquest nou desplegament de la xarxa bus, que es farà un estudi global per tal de tenir un servei el més eficient, el més racional possible de la xarxa bus, perquè recordem que els recorreguts de les antigues línies d'autobús responien als antics traçats de les línies de tramvia, que eren molt curvilinis i se superposaven línies, recorreguts, i eren molt tortuosos i els feien ineficients. Més enllà d'això no podem dir, però el compromís d'estudiar-ho hi és. En aquest context s'estan mirant alternatives que no siguin el bus de barri. Alguns districtes estan començant a fer proves pilot de transport a demanda, però això és una cosa que s'ha de treballar i veure què és millor, si un bus de barri, si un transport a demanda, i en això estem. Tots aquests passos que hem fet de demanar les cartes al CAP Adrià, de demanar els recorreguts, no són unes feines inútils, perquè ens donen ja tota una sèrie d'elements que d'alguna manera ens posen com un pas més endavant, esperem, que els altres barris que també sol·licitin línia de bus de barri. Per tant, la percepció que tinc i que tenim és que anem un pas endavant de la resta de barris que demanen també línies de bus de barri. Ah, val. Ara el... Sí. El Cristino de Febrer. Sí. Ah, Cristina, perdó. Que visc a la zona de marxa de Barcelona, visc amb el Botellón, tinc cada dijous, divendres i dissabte tinc el carrer ple de brutícia, ampolles, vomitades, gent practicant el sexe, etcètera. El Fons 12 amb travessera.
I la veritat que estem una mica cansadets. A sobre, l'altre dia, el diumenge, fa dos diumenges, a les 8 del matí, uns senyors d'uns bars aquesta de nit van començar a buidar els seus, les seves ampolles als nostres container que tinc de vidre. El soroll, no es pot imaginar el que és, els veïns aixecats a les 8 del matí, etcètera, etcètera, etcètera. Jo vaig demanar que em traguessin algun container i amb el tema de l'autobús D40, em sembla que és el nou, no m'han tret que no, que m'han posat dos més. Amb el qual tinc 9 containers davant de la finestra de la meva habitació. I, bueno, i a part de demanar a la Guàrdia Urbana que vingués a treure els botellons, a la gent que em fa la sopa per les nits, que tal, no sé què, i la Urbana diu que no pensa venir perquè té més coses que fer que treure els borratxos pijos del meu barri, del meu carrer, doncs així estem, que jo a vegades me'n vaig a dormir a les 5 del matí. Hi ha nens petits, hi ha gent gran, i bueno, ja està, res més. I per favor no em diguin que m'ho estudiaran, perquè és que m'ho diuen moltes vegades, que ho estudiaran. Solament que facin alguna cosa, no sé, que vingui una a la Urbana, que passi cada dos per tres, no sé, algú, perquè és que no podem més. Gràcies. Sí, a veure, no, el tema dels containers ja ho havíem detectat. En principi, tots els containers que hi havia a Travessera i que s'han hagut de recol·locar per l'aparició del carril bus, com vostè deia, anaven a la pròpia Travessera. Aquests dos que han... No, a la banda es recol·locaven tots eliminant alguna zona d'aparcament, alguna zona de motos, el que fos. Aquests dos els vam detectar la setmana passada, no sé exactament, no tenim la informació per saber per què han aparegut al fons 12 quan no havien d'haver aparegut. És la veritat, si vol li dic que ho estudiaré, però com m'ha dit que no, com que m'ha dit que no, doncs li dic la veritat. Com que m'ha dit que no, li dic la veritat. Estem buscant-li aquell espai que havia d'haver tingut i ubicar-los. Crec, espero i desitjo que en pocs dies s'haurien de moure i haurien de desaparèixer davant de casa seva, perquè li dic, perquè tot l'estudi es va fer perquè la zona de serveis, en aquest cas de containers, doncs es quedessin a la pròpia Travessera, havent d'haver de fet algun ajust, és evident, tots els serveis doncs tenen aquestes coses. Pel que fa al botellón, la veritat és que la cosa és més complexa, no? Vostè ho sap i nosaltres també ho sabem, vostè ho pateix totes i cadascuna del... A més, suposo que ha sigut a l'Ajuntament, suposo, ha donat permís a un supermercat pakistanès on venen alcohol fins a les 24 hores. No, evidentment no donem permís. Pues, no ja... donem permís. Amb Guàrdia Urbana, amb llicències i altres, per part de prevenció, etcètera, i ens reunim justament i anem. Nosaltres, sobretot la gent que porta més temps al districte, jo fa uns mesos que m'he incorporat, doncs ja tenen els noms, que cada vegada que surt aquest nom a les inspeccions, doncs ells diuen, mira, una altra vegada aquest, mira, una altra vegada. Al final arribem, quan són molt reincidents, a poder-los tancar, però és un tema que la pròpia normativa, la pròpia legislació, doncs ens dona les eines, no és que no deixi, ens dona les eines que ens dona, que segurament no són totes les que des del punt de vista de ciutadà que ho ha de patir totes i cada una de les nits, o moltes nits de la setmana, li agradaria, no tinc cap dubte, però és el que tenim en aquest moment i és el que allà fins on podem arribar. I l'última de totes és el bar que jo tinc davant, que és un bar... El Fons 12? Fons 12, el Fons... Showroom? Ah, sí. Sí. Ja l'última vegada que vaig trucar i vaig demanar, l'Ajuntament m'ha contestat, diu que tenen 4 expedients oberts. Quants expedients es necessita perquè el tanquin? És que depèn de la magnitud del que hagin produït. Després no. Ensenyo els vídeos. No, sí, nosaltres també els tenim. Ens han arribat, entre altres coses, perquè altres... Són nostres. Són nostres. Persones de l'àmbit dels consellers de districte, alguns d'ells ens les han ensenyat, algun grup polític. Sí, ho sé perquè els envio jo. Bueno, per tant, ho coneixem perfectament i som qui sabem de què s'està parlant. En aquest cas, la tramitació porta a una sanció que pot ser bé el tancament parcial, bé sanció econòmica, en funció de la gravetat del que hagin produït i de les accions que siguin.
Normalment, amb tres accions greus, pot produir-se un tancament parcial. Per fer-se un tancament total, han d'incorporar, a més, algun tipus d'incompliment a la normativa que els hi ha permès obrir. Nosaltres intentem buscar per totes les vies aquells que no ho fan. En el cas del showroom, que ara li parlo sense conèixer les últimes dues setmanes de la informació que tant Guàrdia Urbana com llicències i inspecció ens fan arribar, semblava, i per això ho poso molt entre cometes, semblava que estava una mica més tranquil respecte a mesos anteriors en què nosaltres vam fer una actuació molt específica de Guàrdia Urbana. De fet, des de l'Associació de Veïns, just, jo sí recordo que va ser a finals de juny, bueno, mitjans finals de juny, l'acció més bèstia, que tots vam entendre que era el final de curs d'algun dels col·les, instituts o universitats del barri, que, bueno, que és igual, el que vostè, evidentment, coneix millor que jo. Des d'allà, nosaltres els vam fer un seguiment molt, molt pormenoritzat. De fet, des de l'Associació de Veïns de Galvany ens havien fet arribar que hi havia una nit en què semblava que havien de fer una festa multitudinària. Guàrdia Urbana s'hi va presentar abans de que comencés aquella festa. Després no era tan multitudinària, era un acte, diguem, de més promocional en què, bueno, doncs simplement va fer el que va passar i tal. Però evidentment som conscients, ho coneixem, ho perseguim amb la mesura de les nostres possibilitats i capacitats, i no tingui cap dubte que si detectem que tornen a estar en situacions irregulars, el que comentava vostè del supermercat o d'altres, el carrer Tosset també és un carrer complicat, com tots sabem, doncs hi estem molt a sobre. Sí, però Tosset és més ample que el Fons 12. És que el Fons 12 és, sí. I és pitjor, perquè és molt pitjor. Al igual que el carrer Tosset, o sigui, a mi el dimecres a la nit em netegen al carrer. O sigui, és tan estupendo que netegen al carrer pels borratxos de dijous. Vale? O sigui, dimecres a la nit netegen al carrer, queda el carrer molt net dijous perquè els borratxos vinguin, vomitin, tanquin les ampolles i tal. I ja ni dijous, ni divendres, ni dissabte, ni diumenge, torna a rentar el carrer. I Tosset està impecable cada matí. Cada matí a les 8 del matí, Tosset està impecable. I el Fons 12 és fastigós, fastigós. Ple de vidres trencats, vomitades, allà passen nens, passen gossos, passo jo. O sigui, és fastigós. No. I no hi ha ningú que el netegi. Però sí, nosaltres, els veïns. En el cas de Tosset, és evident que Tosset té un nombre de persones que l'utilitzen, no sé si totes les nits, perquè no... De dijous a dissabte. Però segurament de dimecres a dissabte. De dimecres a dissabte per posar-ne un dia més del que vostè estava dient ara mateix, de manera molt intensiva. Per tant, la neteja allà és un... Però el Fons 12 és igual. Espera, que no he acabat. La neteja allà és un tema absolutament prioritari i intentem esmerçar recursos per tal que aquell carrer, el dia següent, pugui recuperar una certa normalitat marcada. No? En el cas del Fons 12, entra dintre d'una altra categoria, de les categoritzacions que fan des de neteja, però en aquest cas sí, em permetrà que prengui nota, en aquest cas sí, i ho traspassi a la gent de neteja perquè ens facin un informe previ respecte al que els propis escombriaires, les persones que s'hi dediquen a la neteja, doncs han detectat. Si és així com està dient, doncs el que hem de fer, evidentment, és reforçar la neteja, no sé si totes i cada una de les nits, entre dimecres i dissabte, però com a mínim dia sí, dia no, i després dic amb aigua, amb el deix. Sí, sí, sí. Una altra sí. Cosa és la neteja, la recollida, evidentment, de vidres i tot això, que hauria de ser obligatori en totes i cadascuna de les, dels matins. No perquè no arriben, o sigui, ells arriben al final de Tosset i de Tosset ja se'n van a Travessera Gràcia. Per això li dic que ens hem de mirar aquell àmbit fins a... O sigui, per sobre del showroom, sí. Perquè entenc que tampoc no pujaran tots al Fons 12. Des de l'hotel que estan fent, sí, sí, sí. Que és altra cosa, però això ho deixarem, de l'hotel a Travessera, a partir de venir... Jo crec que ens fem a la idea del problema al Botellón, i de fet
estem treballant amb tot un amb una sèrie de seguiment dels locals. Sí, sí. Però, bueno. Bueno, en tot cas el tema de l'oci nocturn bueno, jo visc allà i també el pateixo el problema, vull dir que si no es fa més és que és un problema complicat. No, visc al carrer Avenir número 7. Val? Bueno, jo he baixat a les 2 de la matinada a parlar amb els botelloneros, val? I no, grups de 20 i 30. Val? Bueno, en tot cas aquí hi ha més gent que vol parlar, val? En tot cas, nota per la part de la neteja. L'Anna, l'Ara Maria Argimon, no hi és? Una persona que parla... No, perdona, ja es parla... Si vols, al final ho comentem. Perdona, ja has parlat molt, em sembla. Si vols, al final... La Rosa Maria Guix, sobre el carrer Balmes. Bueno, ens emplacem, Rosa Maria Guix. El dia 4. El dia 4 de desembre ens emplacem, el senyor Toni Molist. Sí, perquè és tard, però malgrat això m'agradaria, ja que no s'ha fet abans, aprofitar per recordar la gent de pau, la gent honesta, que en aquests moments està empresonada o que està perseguida per la injustícia del govern espanyol. Dit això, el meu tema era participació, però era participació, però parlant del Turó Parc, per exemple, es veu que la gent, els veïns, no estan informats, perquè em sembla que per aquí es parlava sobre projectes que contemplaven un teatret tancat, on després s'havia dit que el teatret està obert, però realment jo el que es demanaria en participació, que no diguéssiu això de que el projecte està en marxa i que ja no es tocarà res, deixeu els veïns que diguin la seva encara, perquè poder no ho han dit. Es va demanar moltes vegades aquest projecte, el darrer projecte, i em sembla que no ens ha arribat bé, o no ha arribat bé, per el que estic veient. D'acord? Bé, el tema que jo portava aquí era un tema de participació, efectivament. El febrer vam veure el jardí de Sant Gervasi, el periòdic que teníem al barri, que és molt de referència, que un responsable de l'Ajuntament deia que Casa Sagnier passava a ser completament un espai, un casal per joves. I efectivament, posteriorment a això, aquest mateix responsable, amb la comissió de seguiment, que és un òrgan consultiu i un òrgan de participació, se'ns va dir com un fet tancat i que no admetia canvi, que efectivament anava a ser així. Quan nosaltres, amb la comissió de seguiment, durant molt de temps havíem estat demanant, requerint aquest tipus d'equipaments que feien teixit social, és a dir, centres cívics, com és Casa Sagnier, com ja no ho serà, centres cívics o casals i aquest tipus de llocs. Aleshores estàvem demanant la clínica del doctor Ripoll, ara ja tenim Can Ferrer, però en aquest moment només ens quedarà el lloc on estem ara, que com veieu en aquesta sala i quan hem entrat, que érem molts, i la sala és petita, és un espai que més és casal per gent gran, i que per tant com centre cívic és un espai molt limitat. Som una població, aquest barri, de més de 46.000 habitants. Bé, com el fet per mi era molt greu, que no se'ns hagués sigut... Bueno, el fet de que el centre cívic, que Casa Sagnier deixi de ser centre cívic, és un fet per mi greu, però a més les formes de que no s'hagi permès la participació. En aquell moment jo vaig renunciar a ser membre del Consell de la Comissió de Seguiment i a més vaig formular una queixa a la síndica de Greuges. Ara ja tenim la resposta de la queixa de la síndica de Greuges, que diu que amb el tema de Casa Sagnier ens diu que efectivament el govern pot actuar d'aquesta manera, executivament, pot fer el que li sembli, és una qüestió de voluntat política, però que efectivament no va actuar realment respectant el dret de la participació que en una democràcia se suposa que ha d'haver-hi. D'acord? La decisió d'aquests canvis del centre cívic ve per un tema d'un pla d'equipaments. Aquest pla d'equipaments que existeix és un pla que va contractar l'Ajuntament amb una empresa externa. I aquest pla jo el vaig demanar i el districte em va dir que era secret, és a dir, no es faria públic. No es faria públic perquè és un document de treball.
I es veu que els ciutadans no tenim dret a treballar sobre això, ni veure'l, ni saber què està dient, ni saber quin futur tenim als nostres equipaments del nostre districte. Vull dir, aleshores, sí, el districte em va dir exactament això. Era un document de treball i no secret. Bueno, aquí jo tinc, si voleu veure, el correu. Tots aquests documents els podreu veure, seran a la web del Jardí de Sant Gervasi, tant la resposta de la síndica de Greuges com el correu que em va remetre al districte. Aleshores, clar, amb aquesta part, la síndica de Greuges també contesta, i en aquest cas fa una, el que ella diu, una recomanació. Sabeu que la síndica de Greuges no pot sancionar, no pot ordenar a l'Ajuntament que faci una cosa o l'altra. Però realment, molt clarament, recomana a l'Ajuntament, i jo pregunto si aquest Ajuntament complirà la recomanació de la síndica de Greuges, de mostrar aquest document, fer-nos participar d'aquest document, poder treballar i poder-lo veure. Perquè una altra cosa és dir, actuar com esteu actuant és realment despòtic. Vull dir, quan es deia allò del despotisme il·lustrat, era aquella màxima de fer les coses pel poble, però sense el poble, sense la participació del poble. I bé, jo penso que el nostre poble està prou il·lustrat per entendre aquest tipus de coses i perquè se li expliquin les coses i no se li amaguin la documentació. La pregunta era aquesta. Fareu cas a la recomanació de la síndica de Greuges? Gràcies. Aquest tema ja l'hem tractat uns quants cops i no tenim res més a dir del que ja hem dit. Per tant, és un tema que no té més recorregut que el que mirarem les recomanacions i si hi ha algun marge de maniobra les tindrem presents per veure si es pot i si no, doncs no. Vull dir, aquí... El document no és secret perquè està penjat al resum del pla d'equipaments, que és l'essència, o sigui, les conclusions del pla d'equipaments estan penjades al web. I si no, plenari juliol 2017. Allà estan les conclusions del pla d'equipaments, que són la base del pla d'equipaments. Val? Són les conclusions del pla d'equipaments en base a tota la informació del camp dels treballs de camp previs sí, és així, és així. Aquest és el document final i per tant és un assumpte que ja hem tractat diverses vegades, no tenim més novetats que les que ja hem comentat i per tant jo tancaria el tema aquí. Molt bé, la senyora Maria Farnés Sala. Ja. El Pablo Arruebo. Julio Guri. No? Alfonso Jané. Julio Guri, igual. Bé, doncs amb aquestes persones hi contactarem per saber què volien i intentar doncs, anar avançant en les seves propostes o queixes. Gràcies i bona nit.